Bona nit, benvinguts en directe a aquest programa que s'hem preparat des de Telesafor, un programa que avancem que va ser apassionant, una nit precisament que estem esperant des de fa 4 anys per veure uns resultats que van a ser molt importants per a la nostra comarca i especialment per a Sigandia. Una taula que hem convidat a 4 representants de cada una de les formacions, de les principals formacions polítiques, en la que d'alguna manera pues, puguem anar detallant tot el que són les dades que anirem a rebent al llarg de tota la nit. Iniciem la presentació amb la companya Marina Prieto, representant de Ciudadanos. Bona nit, Marina, com estem? Buenas noches. També contem la presència, com no, de Josep Miquel Moya, i el representant de Compromís. Bona nit, Josep. Molt bona nit. També a la meva dreta, el senyor Ignacio Malonda, representant del Partit Popular, no, i del Partit Socialista. Em pensa que no, veritat, no s'ha equivocat. Jo soc molt social, eh? Molt social, però no socialista. No m'ho anem tant, no? No s'ho anem tant, no? Bona nit, gràcies per la invitació. Molt bé, també, i este sí, el representant del Partit Socialista, en tot cas, encara que no és militant en aquests moments, però bé, en qualsevol cas, ha estat lligat molt al Partit Socialista durant molts anys, estem parlant de Xavier Estruch. Xavier, bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit. Presentats tots, evidentment és moment d'introduir la qüestió de què és directe. Recordem, anem a fer un primer avanç, després farem connexions, evidentment, en directe quan es coneguen aquestes dades que estan en aquests moments realitzant-se el que són els cortines en les taules, i després entrevistes en els protagonistes, evidentment, coneixerem el que probablement sigui l'alcalde o alcaldessa d'aquesta ciutat i, evidentment, també d'altres poblacions veïnes en un especial seguiment a Tavernes i, com no, també a Oliva. En qualsevol cas, iniciem, si voleu, el que és el programa en les dades que en aquests moments tenim, que apenes podem dir a les 6 de la vesprada, perquè encara no ha sigut actualitzades les últimes dades, que en aquests moments, en Gandia, a les 6 de la vesprada, parlaven d'un 53% de la població, havia la població en possibilitat de votar del cens electoral, havia votat en aquests moments. Estem parlant de 6 punts menys que en 2015, recordem, l'última data en què es va celebrar eleccions municipals a Gandia. En el cas d'Oliva estem parlant d'un percentatge similar, un 55% del cens. En aquest cas serà una miqueta menys el que havíem votat. Estem parlant de 3 punts menys que el 2015. I Tavernes, en les xifres una miqueta més altes, un 58% del cens havia votat, un 3 punts menys que el 2015. En qualsevol cas, estem parlant d'una qüestió que pareix ja endèmica d'esta ciutat, no, Josep? El fet de que, i de la comarca, quan arriben municipals, pareix que mos tirem una miqueta enrere i que no acaba la gent d'animar-se seguint una qüestió com són les administracions locals, que és molt important, evidentment, i la més propera, no? L'administració més propera, i que d'alguna manera la gent pareix que, com a que passe un poc, quan no hauria de ser així, evidentment. No, però jo crec que en altres comtesses no ha passat això. En esta, bueno, tenim la particularitat de que som la comunitat autònoma on més ha baixat la participació respecte a la del 2015. Jo crec que ahí juga el seu paper també el fet de no haver arrossegat el vot autonòmic, al no fer-les conjuntament. Jo crec que és evident que això ha tingut una gran influència, perquè no crec que el triomf del València en la Copa siga suficient per a explicar-ho. I bueno, a lo millor, no? A lo millor algú està encara de ressaca. Exacte. I jo crec que, mira, esta també podria ser una anàlisi que podríem fer sobre una de les conseqüències de la famosa singularització de les eleccions autonòmiques, no? Posar-les fora de les municipals. És la primera vegada que això passa. Sempre els valencians hem votat el mateix dia les locals i les autonòmiques, i jo l'única explicació que li donaria al fet de que som la que més ha baixat amb moltíssim, la comunitat autònoma on més s'ha baixat amb moltíssima diferència, és eixa, que no arrosseguem el vot autonòmic. Mira, també una primera valoració d'aixes dades d'extensió. Estem parlant, recordem, 6 de la vesprada, no tenim dades en aquests moments de tancament dels col·legis electorals de les 8 de la vesprada, que en qualsevol cas no crec que tardi molt el Ministeri en oferir aquestes dades oficials ja determinades del 100%. A les 6 de la vesprada, aquests 6 punts menys, en el cas de Gandia estem parlant d'aquest 53% del cens. Com ho veus, Marina? Pensamos que ha sido una baja participación en Gandia, que siempre ha beneficiado ese voto a la derecha. Cuando ha habido una baja participación, una alta participación históricamente ha beneficiado a la izquierda, a los partidos de izquierda. Esperemos que en este caso pues también así sea, pero no nos podemos basar tampoco en datos históricos porque
porque sí que han habido votantes. ¿A qué se puede ver esa cuestión que estás comentando, que sí que se ha oído mucho el tema de que normalmente cuando tenemos una baja participación parece que el voto de derecha parece que esté más movilizado, ¿no? Y la izquierda, si hay una baja participación, normalmente suele pagar el pato. Lo hemos visto en las generales, en las elecciones generales de hace mes y poquito, que una alta participación ha sido muy buena para los votantes de la izquierda y una baja participación ha sido buena y favorable para los votos de los votantes de la derecha. No tiene tampoco que ser así ni ser cierto, pero bueno, históricamente ha sido así. Uh-huh. En el caso de Gandía no sabemos, yo he oído, es que hay comuniones, o hay diferentes excusas, o el Valencia ha ganado, como ha dicho el señor Moya, no sabemos si, porque ha sido la razón de la baja participación. Uh-huh. Si la gente está desmotivada por... Cansada también. Sí, de lo que hay y han decidido no votar. Uh-huh. Sí que saber, Xavier, que personalment he visitat al llarg d'este matí molts col·legis electorals fent entrevistes als candidats i altres qüestions de gara, recursos, imatges i demés, i sí que s'ha pogut veure, estem veient en pantalla precisament imatges d'este matí, la gent votant. Sí que era una qüestió que apuntaven moltes persones que estan allí, apoderats i demés, gent que coneixia, pues, gent d'esta casa, que evidentment no estava tenint el seguiment, pareixia en aquests moments, estem parlant de 11, 12 del matí, que no estava tenint el seguiment que s'esperava per a unes eleccions municipals en una alta participació. En dades, recordem, de les 6 de la vesprada, estem veient que ha sigut així. Estem parlant d'un 53%. Com ho veus, Xavier? Sí, jo ho veig lamentable. Ho veig lamentable perquè les eleccions locals deurien ser les que més preocupen a la gent que habita en el seu poble. I, per tant, deurien de tindre molt més interès, a lo millor, que les generals o les europees, no? En este cas. Però jo penso que ha sigut perquè el trànsit, perquè fa un mes han tingut una altra campanya, unes eleccions, i hi ha hagut gent que s'ha cansat. Per a mi, erròniament, perquè, torno a repetir, per a mi són molt importants les eleccions locals i, per tant, hem de complir en aquesta obligació que tenim d'anar a votar, no? d'expressar cada un el seu vot per a que el resultat siga el més beneficiós per a tots. No? Per tant, no comprenc això. Jo no crec que siga per lo de l'arrossegament de les autonòmiques, pot ser un tant per cent baixet. Jo penso que més per cansant sí que per altra cosa. Però València, el resto de l'estat espanyol van votar també. Per València crec que no. Per València no. En el resto d'Espanya van votar també, però en el mateix dels generals. Ja, ja. O sigui que estarien cansats igual que sí. Estem parlant de cansanci des del teu punt de vista, Ignacio. No, jo estic que no valga per a més ocasions, però estic d'acord. Vos ve molt en sintonia, Josep, i tu, Ignacio. A mi em preocupa també. Segur també companyes. Bé, jo diferisc un poquet, estic més coincidint en ell i en el següent. Ha fet un molt bon temps, que havia vingut el dimecres i el dijous, molt mal temps. El cap de setmana ha sigut molt bo. La gent ha volgut aprofitar. Jo vinc de València, com vos ha dit fa un momentet, i que he estat on tenia que estar, i la veritat és que la gent de Cullera eixia, però una caravana, i des de la intersecció on s'agarra l'autovia des de Cullera, que és que venien del sud, que venien de Xeraco, venien de Tavernes o venien del propi Cullera, però per la traixida o des Marells, la veritat és que era immens. O sigui, això no és ninguna excusa, però sí que és evident que el dia ha aprofitat molt. Afecta. Afecta tot un poquet. Estem veient bon en pantalla el nostre resador, està punxant fa un moment, precisament, ahir tenim de nou les dades que estàvem apuntant d'aquest 53% en el cas de Gandia, baixada de 4 punts com a 93. Estem parlant d'una qüestió, pues, sí, una extensió important. I només em queda dir-vos, per un poquet per opinar del que estem ara parlant, Europa pareix que estigui a prop i està lluny per molts. No n'hi ha, no per nosaltres precisament, és que el tema és desviar un poc l'assumpte. Nosaltres ho tenim clar, però és que estan fora d'esta pantalla i fora del rol, la veritat és que li tenen menys amor a aquesta intenció de vot que té que ser de qualsevol ciutadà. No té que haver un ciutadà que no vaig a votar mai. De veres que me dol moltíssim, i torno a repetir que estic d'acord, en Moya, en el sentit de que allí devem d'estar tots en cada ocasió, perquè mos juguem
l'opinió i sobretot el previndre de cada un dels interessos que crec que és la societat. I la societat ha anat per davant de tots i per això fa falta la participació i fa falta diferir cada una de les forces polítiques, que és el que ens interessa per al futur. Per tant, me dol. No, que el fet de lligar unes eleccions amb les altres, per això jo deia lo de l'arrossegament de les autonòmiques, és evident que té el seu efecte. Les eleccions europees, com bé diu Ignacio, bueno, i ho sabem, té sempre uns nivells de participació, uns percentatges molt, molt, molt baixos, no? De vegades no arriben ni al 40%. Però avui, així, que es votaven juntament amb les municipals, bueno, sí, en tot l'estat espanyol, se n'han anat a xifres del 60 també, del 50 i pico, o sigui, han pujat la participació de les europees, per què? Pues perquè s'ha beneficiat de l'arrossegament que també se votava a les municipals. Sí, però és curiós. Dir, el fet de lligar unes amb les altres té un efecte, clar que sí. És curiós que mos queixem moltes vegades de que en Europa decideixen, que en Europa fan, que en Europa han aprovat, però a l'hora d'expressar el vot per això, intentar corregir-ho, no són capaços de fer-ho. La importància d'Europa, és que estem en aquesta taula, ho tenim molt clar, però què estan fent mal els partits? És una pregunta genèrica per a tots, eh? Què estan fent mal els partits per a no transmetre que realment aquesta importància que té en unes eleccions europees no arriba a la gent? Que la gent diga, són europees, no vaig a votar. Què passa, Josep? Què està passant? Bueno, jo tampoc. Que esteu fent malament, no parlo només per part de Compromís, sinó per part de, diguem, la casta política, per dir-ho d'alguna manera. Jo no demonitzaria ni els partits, ni la ciutadania, ni res. És evident que com més anyunyes la decisió de tu mateix, del teu àmbit natural, menys emotivitat li poses, no? menys sentiment, i per tant, efectivament, baixa. Dic que no demonitzaria perquè això no és un cas únic i exclusiu ni de la ciutat de Gandia ni de l'estat espanyol. De les eleccions europees a tot arreu d'Europa tenen un índex de participació molt baixet. És a dir, el que caldria preguntar-nos no és què estem fent mal els partits, sinó què està fent mal Europa i la pròpia Unió Europea, i evidentment tots els que participem en això, per no fer entendre a la ciutadania europea la importància d'aquestes eleccions. Perquè això baixa participació, jo el dic, passa a l'estat espanyol, passa a França, passa a Holanda, passa a Alemanya, en les europees, normalment sempre és molt baixeta. Més pedagogia faria falta. Més pedagogia, i penso que això ho han comentat moltes vegades, que des d'Europa hauria de potenciar-se més a nivell d'educació, a nivell d'escoles, a nivell del que el fet del coneixement de lo que és la Unió Europea, de quines funcions té, quines prerrogatives té, quins acords n'hi ha, quins països la formen. D'aquesta manera la gent comprendria més les coses. I després mos queixem. El tema de la taronja, per exemple, mos queixem del tema de la taronja, i ara és el moment d'expressar el teu parer, el que els sembla bé o el sembla mal, i som incapaços d'anar a votar. No ho entenc. Coincidiu en aquesta lectura també, Ignacio Mainà? Sí, sí. Si em permetis, és que l'últim és així també en el tema de la taronja. Estem exigint tot el que estem exigint tots els partits, perquè és que no es tracta tampoc de demonitzar a un altre perquè no ho vaig aportar a programa. No, no, tots estem interessats en que això canvi o que això millore i li donen l'esquena en el tema Europa. Però és que en el tema local, el 50% dels que vivim en cada una de les poblacions, en aquest cas de la Safor, tenim molts interessos o necessitem dels interessos administratius dels municipis, dels ajuntaments, i devien d'anar al 99%, perquè no és per presumir, però és que podem viure sense necessitat de l'ajuntament, bé, però el 50% necessita l'ajuntament, el necessita socialment. És que no és una qüestió de broma, és que ha d'acudir i posar la papereta on toca, on vulgui, com és natural, però tenen que omplir-les, perquè si no, no tenen dret després tampoc a aquestes exigències que poden vindre a continuació. És que això és un fet. Mainà, tan cerca i tan lejos Europa. Sí, jo crec que... que no sé si hay datos tampoco de la participación en Gandía y tampoco de la gente que ha ido a votar, si gente joven, si gente mayor, si esos datos todavía no los tenemos, pero es verdad que nos falta un poco de comunicación y de información de qué se hace en Europa, que esa información no la tenemos a día de hoy y muchas veces se nos pasa por alto incluso qué se hace en el ayuntamiento y la gente se le ve una desinformación y un desinterés
que no pasa, yo creo que a lo mejor en el resto de municipios. Estem parlant d'Europa, estem parlant de municipals, uns resultats, evidentment, que estem a l'espera d'ells, però en qualsevol cas, perquè recordem, per llei, és les eleccions europees les primeres que van a fer-se l'escrutini i després, posteriorment, començarà a mirar-se el que són cada una de les urnes en eixes municipals. En qualsevol cas, este matí, estem comentant-ho, hem pogut assistir a cada una de les votacions dels principals partits polítics en la ciutat. Hem preparat uns vídeos en cada una de les intervencions d'aquests candidats que ja el nostre realitzador estarà a punt de punxar. Ha arribat el dia, efectivament, ha arribat la festa de la democràcia. Avui és un dia molt important, és el dia en el que tots decidim quina Europa volem i quina ciutat volem. I els socialistes ens presentem de nou amb la mateixa humilitat que fa 4 anys, amb la decisió de treballar per cadascun dels ciutadans de Gandia i amb el projecte d'aglutinar a tota aquesta gent que desitja tindre futur i que desitja que la seva ciutat vagi cada vegada millor. Nosaltres venim amb els deures fets, amb el compromís amb la ciutadania d'haver fet tot el que hem pogut, però conscients de que en queden encara moltes coses per fer i volem encetar aquesta millor etapa de Gandia en companyia de la gent. Avui he vingut acompanyada de mon pare i de ma mare, de molts amics que tinc ací a la barriada. Continuo votant en el col·legi electoral de la meva casa familiar i per tant crec que les votacions van un poc també d'això, de tornar a les teues arrels, de saber d'on venim. Jo sóc una persona senzilla, que vinc d'una família senzilla i que crec en la política perquè la política és l'instrument per a transformar la societat, sobretot des de la senzillesa i que tots tinguem la mateixa igualtat d'oportunitats davant de la vida. Sense més, dir-li a la gent que vinga a votar, que és molt important, que participin d'esta festa de la democràcia en la que podem participar tots i totes després de una dictadura després d'una època de transició. És un dret que ens hem guanyat també les dones i que per tant hem d'exercir-lo. I res més, que vagi molt bé la jornada electoral. Agrair-vos a la premsa, a tota la gent que està en la presidència de les taules, als interventors que facin possible esta festa de la democràcia per a que la gent avui pugui decidir sobre la seva ciutat. Sí, jo en primer lloc el que vull que és agrair a tots els presidents, als vocals, a interventors, a apoderats, a cossos i forces de seguretat de l'Estat, funcionaris, Creu Roja, en definitiva, a totes aquelles persones que fan que la festa de la democràcia pugui funcionar amb normalitat i que avui estiguem celebrant un dia històric. Un dia històric per a Gandia, perquè avui Gandia juga al seu futur, no només dels pròxims 4 anys, sinó d'un futur que volem pintar de forma positiva per a tots els nostres gandians. Avui la gent té que triar què vol per als pròxims 4 anys, si una Gandia apàtica, una Gandia sense projecte, una Gandia que no té futur, o una altra Gandia que és la que representa la Gandia il·lusionada del canvi a la que cal mobilitzar i a la que cal cridar avui a les urnes, i és el que faig. Jo he votat, he exercit el meu dret constitucional i faig això precisament, cridar a la mobilització, a la participació, a que la gent puga canviar el seu futur per a millorar-lo i per a que en definitiva tots tinguem oportunitats laborals, econòmiques, socials i de futur. Ixa és la grandesa de la democràcia i per tant hem de donar-nos l'enhorabona a tots. Molt bé, bon dia a totes i tots. Des de Compromís Més Gandia Unida esperem que sigui un dia feliç, sigui un dia en què la majoria de la ciutadania expressa la seva voluntat i el seu criteri perquè el nostre ajuntament siga el més plural possible d'acord amb les preferències de ciutadans. Estem amb alegria, responsables, amb tranquil·litat, preparats per assumir des del primer dia la primera alcaldia de canvi. Compromís Més Gandia Unida és la garantia d'un govern eficaç, un govern per a totes i per a tots i un govern que tindrà sempre el bé comú com a l'únic govern que ens governa. Ha llegado el momento. Estoy feliz, estoy ilusionado con un proyecto que me ha encantado desde el primer momento, con mi equipo que me he sentido con un calor espectacular. Hemos intentado, como dije el otro día, convertir a nuestra Gandía tan querida de color naranja y creo que hemos hecho un esfuerzo muy grande. Daros cuenta que dentro de los 25 compañeros que tengo dentro de mi lista no vienen del mundo de la política, cada uno de ellos trabaja terminando sus trabajos después de 8 horas de trabajo, viniendo a las reuniones, haciendo muchísima calle, muchísimas reuniones,
cuando ves esta capacidad de trabajo que tiene todo mi equipo, pues solo puedo darle las gracias y creo de que hemos hecho una gran labor, un gran trabajo y ahora a por ese cambio que queremos y estamos convencidos de que Ciudadanos Gandía va a ser una parte muy importante dentro de este próximo nuevo gobierno. Sí, efectivamente. Yo quiero animar a todo el mundo a que venga a votar porque todo voto es importante. Si no se vota, deciden por ti y máxime ahora. Hemos de poner en valor de si queremos volver al pasado o queremos continuar con el futuro. Hay dos bloques bastante definidos en estas elecciones locales y por tanto es muy importante el voto para que no decidan por nosotros. Yo espero que la gente vote con responsabilidad y con sentido común. Ahí bé, que un dels candidats, sobretot Mosquera Mixefet, no? Que d'alguna manera està cridant-se al vot, estem parlant de primeres hores del matí, la gent ha pogut exercir el seu dret al vot, però és que la gent un poc també hagi perdut també una miqueta el nord en l'aspecte de que venim dels anys 70 una dictadura en què d'alguna manera, no es podia votar de ninguna de les maneres, i la gent moltes vegades pareix que s'oblida certes coses i el que ha costat arribar a un punt com aquest, Josep. Sí, és cert. El que passa és que també, i estic avui conciliador, també és una evolució normal i és un fet molt habitual en les democràcies madures, el fet que baixi la participació. Lògicament, les primeres eleccions en la transició, la gent així al carrer tenia gana de votar, evidentment, perquè portava 40 anys sense haver-ho fet. I a mesura que les democràcies es consoliden, els índexs de participació a tot arreu són menors. Que no ens agradaria que fos així, evidentment. Jo, clar que coincidís, és que estem en política, és perquè entenem que la política és l'instrument per a poder canviar les coses i el que fem és demanar-li a la gent que d'alguna manera, aquest dia concret, com a mínim, perquè altres també estem intentant establir sistemes de participació durant tota la legislatura, però almenys aquest dia decidisguen qui vol que se'ls representen, perquè això és una democràcia representativa, que com més millor i treballem per això, i a nosaltres no ens agrada, jo crec que a ningú dels que estem així, que hi hagi índexs de participació baixetes, però és cert que és també una cosa habitual, com dic, en les democràcies madures de l'Europa occidental, això passa en totes. En el cas de Gandia, Xavier, estem parlant de que només repeteixen candidatura la senyora Diana Monán per el Partit Socialista. Ciro Palmer, en el cas de... es presenta com a una altra formació política, però bé, podríem dir també que repeteix. I Joan Francesc Peris, pels Verds. La resta són personatges nous. Alguns, evidentment, molt coneguts, tipus Víctor Soler i demés, però altres, per exemple, Pascal Renol, ni siquiera tenia ninguna vinculació en partit algú. Ja, això és un hàndicap per a Pascal, en aquest cas, no? Perquè així nomenat per el seu partit, d'una manera rocambolesca, per dir-ho d'alguna manera, si hi havia un altre representant davant, Ciro Palmer, el van defenestrar, va entrar ell, havien portat a presses corregudes una campanya i els resultats que van tindre també és incert, no? No sabem on aniran a parar. Però, independentment dels candidats, que cada partit ha presentat allò que cregui més convenient, siguin nous o siguin vells, alguns són molt coneguts ja, no? Perquè Víctor Soler, per exemple, no anava de cap de llista, però estava ja de regidor, continua com a... com a regidor, no? És la tercera, ja. Sí, estem parlant, Víctor, és un animal polític i que se mantenga l'expressió. Però és nou, estem parlant de gent també molt jove que està accedint a... com a cap de llista. Sí, exactament. Per tant, és... més conegut, és incomprensible que la gent no participi, que la gent no vagi a expressar cada un el seu vot. O sigui, és el que dèiem abans. Jo crec que tot el món en les eleccions deu exercir aquest dret. Però en les locals, per a mi, tenen molta més importància. Exactament. Ignacio, volies dir? No, simplement, jo crec que encara que la ciutat de Gandia és gran, no deixa de ser encara la ciutat que quasi tots coneguem de sempre. Almenys jo soc un presumptuós d'això, de ser un ciutadà de Gandia ben pescat en tots els sentits, perquè no n'hi ha carrer que me pugués avui marcar que no sàpiga on està. I no n'hi ha ningú polític que jugui amb mi a... D'això que no treballes de taxista, evident. Efectivament, no, però vull dir... les eleccions locals, i coincidís també,
devien de aproximar molt més a la gent a la urna. És que mos tenim que començar a saber administrar des de baix per amunt i efectivament en una ciutat com Gandia necessitem saber elegir adequadament. I torne a repetir lo de antes, que jo no parlo de sigles. Les sigles no són més que el component del que representa un partit en quant a conèixer-lo, però qui ha vist el programa? Molt poquet. Les quatre paraules que poden parlar cada un dels candidats, que lògicament s'han de defendre, però quasi mai van al fons de la qüestió. Es queden sempre curts d'explicar en claritat, però en claritat, I a més ho han de complir, perquè jo puc ser un presumptuós en el sentit que jo ha volgut que si este senyor en dia en el programa el que en dia en aquell moment després, en el pleno que no se'n pogueren fugir, volia que plasmara en cas que no estiguera d'acord. És que és una qüestió també a respectar. Jo puc no estar d'acord en qualsevol grup polític, però m'ha de donar motius suficients de per què el que anava en el programa o el que ha dit als ciutadans després no s'ha complit. Per tant, jo crec que ahir hem d'anar amb molta precaució i acceptar. Però bé, la finalitat del que estàvem parlant era que uns més coneguts o altres, els partits polítics deuen de plasmar en facilitat i en claritat el programa per davant de tot. Bueno, ha sido un hándicap con el que ha tenido que luchar Pascal el hecho de ser, evidentemente, él es una persona muy conocida, sí, pero no en el ámbito de lo que estamos hablando de la política. Sí. El hándicap ha sido más que nada el poco tiempo que hemos tenido para poder preparar todo. Creo que hemos conseguido muchos logros en un mes y poquito. Hemos tenido un buen programa que lo hemos sabido defender. ¿Por qué se ha hecho eso exactamente, Marina? ¿Por qué se ha retrasado tanto esta decisión? No hablamos únicamente de Gandía, sino de todas las decisiones que tiene que tomar. Que han habido. Nosotros creemos que en Gandía ha habido una razón con peso del cambio. Tampoco se nos ha explicado, siempre se ha dicho pues que en su día, cuando se pactó con el PSOE, ha sido porque venían razones más altas del propio partido. No se ha oído a nadie más decir esas palabras, pero han sido esas razones. Y lo que ha sido Pascal, ha podido defender su programa en poquito tiempo. Ha habido mucho trabajo detrás. Se ha hecho un equipo de profesionales, que es verdad que no venimos del mundo de la política, que nos gusta la política y queremos defender los derechos y queremos hacer una Gandía mejor, que creemos que la gente quiere un cambio, y lo veremos esta noche. Josep, estem parlant que el programa electoral que aludia Ignacio, moltes vegades els partits se centren durant molt de temps, molt d'esforç per elaborar un programa electoral que precisament la gent moltes vegades ni siquiera llits vota unes determinades sigles o determinada cara perquè és coneguda. Sí, cada vegada més la política, i després de algun de temps en el que, bueno, dissortadament hi havia un gran desprestigi per moltes qüestions que no venen al cas ara a comentar, i cada vegada aquesta desconnexió és cert que ha sigut major. El tema de les programes electorals, no d'ara, difícilment abans, al principi probablement sí, per allò de la curiositat, però molt poca gent se llegeix els programes electorals. Per això els partits polítics intentem fer resums dels programes amb les propostes més atraients, buscar altres formats. També hem de tindre en compte que estem en un món ara ja plenament tecnològic, fonamentalment la gent jove has d'arribar a ells per altres vies, i això s'ha de també intentar dosificar, no? Perquè la gent, sabeu que per exemple en les xarxes socials poses un vídeo, el primer que fa la gent és mirar el que dura, i si dura més d'un minut ni el miren, i aquest tipus de coses ara també van introduint-se a poc a poc en la política per poder llançar els missatges, però bé, tant de bo la gent tinguera la curiositat, la paciència, el temps, l'interès per agafar tots els programes electorals i llegir-se'ls un a un i a partir d'ahir triar. Però el percentatge que decideix el seu vot per haver analitzat, diguem-ne, els programes electorals, jo crec que és un percentatge pràcticament menyspreable, no? Un segon més.
tornem a coincidir, anem a veure. Els tres han sigut regidor respecte al deport. Sí. En Gandia, sí o no? Mm-hmm. Els tres. I jo em matava, i no és qüestió de presumir jo, és que era la meva obligació. Jo em vaig matar entonces si no tenim un duro en l'Ajuntament de Gandia en el 79, ni en el 80, ni el 81, ni el 82, ni el 83. Ni un duro. N'hi ha 48 milions de pessetes en dos pressupostos que es companyia. I ara sí que ho sabe. No m'han sentit. I 48 en l'extraordinari. Antes era l'ordinari i l'extraordinari. Bueno, pues, se van fer moltíssimes cosetes. Moltíssimes, però mos deixaven l'ànima. Jo no vull dir, cuidao, que ningú després diga que és que no fem res avui. No, ho fan les màquines. La persona fa poc. Jo crec que és ajuntament, ni té que haver més personalisme, però no per la persona, sinó a on té que anar aquest personalisme, al carrer. Sí. A les institucions, diguem les que vulguis, en el deport, en l'escolaritat, en la sanitat, en el que mos corresponga. Tenim que estar ahí, no podem estar en els despatxos, jo no soc partidari. En el despatx, el senyor Moya, que és un responsable de la Generalitat, té que tindre el qui té que tindre. I ell s'ha de reunir un fum de vegades des dels trinqueters, que damunt li agrada, i a mi també, dels futboleros, que també li agrada, i a mi també. Per tant, i no pot parar en el despatxet a agarrar-se notetes i emportar-se això. Jo ho visc a Cinc Gandia, i no m'agrada. No m'agrada. Marina, sentías con la cabeza a lo que decía. Sí, que dos cosas, dos puntos a decir. Ahora no tenemos menos dinero que cuando usted estuvo, porque la deuda que tenemos generada en Gandía es impresionante, de locura. Hace poco ha salido el segundo pollo de España. Sí, antes España. No había, eso está claro. Antes no había, no se pedía. No se pedía y no se hacía. Pero ahora se hacen cosas. Y la política de calle, que se ha perdido mucho y no se les ve. O sea, tienes que hablar con la gente para escuchar qué es lo que necesitan. Creemos que hay propuestas que se pueden hacer sin despilfarrar tanto dinero y sin tener que pedir tanto dinero y que se pueden hacer pues con edificios que hay que son del ayuntamiento, que están deshabilitados, propuestas que lleguen a la gente sin gastar tantísimo dinero, porque no lo hay. Yo, tornar al tema de la campanya, pensé que els partits en general s'han donat compte que aquests grans actes que es feien abans, que congregaven allí a moltíssimes persones, no servien per a molt. I el Partit Socialista, per exemple, ha fet més actes sectorials, diferents temes concrets, on qui ha volgut anar i pot recollir les propostes en aquest sector per enterar-se. I avui dia jo penso que també el tema de les xarxes socials, també qui busca informació la pot trobar. Els programes electorals estan publicats en les xarxes socials, pots conèixer les mesures que n'hi ha, pots consultar, etc. No? Però penso que ha canviat, no? I penso que devia de canviar, perquè aquests grans actes que feien en tanta gent no servien per a res. Sí. Però no deshumanitzem. No, correcte. És el perill que correm. N'hi ha que fer actes, n'hi ha que parlar amb la gent, n'hi ha que eixir de despatxos, això és completament d'acord amb tu. N'hi ha que eixir, n'hi ha que estar en contacte amb la gent, en les associacions, en la gent que està patint. És que li fa falta, al ciutadà li fa falta el contacte del polític. Però en la campanya jo penso que s'havia de reduir aquest sistema que feien abans. Però és un poc el que comentava, esteu dient una cosa semblant, encara que Ignacio ha parlat del tema de la gestió del dia a dia, que és la campanya és un altre món, no? Està tots els partits polítics ja canviant el format dels actes. Els actes ja no se fan aquests grans esdeveniments, sinó que s'intenta més la proximitat, que al final és el que haurien de fer en el dia a dia, efectivament. Clar, és que això és el que mos diuen. Però en la campanya sí, perquè el resto de l'any no. Molt bé. Supongo que absorben les tareas, no?, del dia a dia, vosaltres que habéis estat... Sí. Ah, no, sí. Sí. Absorben. Sí. Però passa en el treball... Sí. Perdone que li digo, però és que hi ha la meitat, com a mínim, que no... Que ni passea. No, no, que no gobierna. Jo crec que el que no governa tiene que tener claro. Claro. El que no governa té que tindre a tres... Felicien. Claro.
El que governa sí que té, no té més remei que estar més en el despatx, però no... Però tampoc. No sempre. Però n'hi ha d'esperar tot. Si tu programes bé, n'hi ha d'esperar tot. Estem parlant de campanya, programes... En qualsevol cas, una campanya que, en línies generals, pel que hem parlat en els distints candidats, ara veurem un vídeo en què d'alguna manera aquesta campanya, podríem dir neta, que ha predominat en aquesta... en aquest 2019, en aquestes municipals, ha sigut la nota dominant. Ahí vengam, el vídeo en cada un dels candidats. Nosaltres som així i crec que quan un sobretot té el poder, nosaltres hem exercit el poder des de la ciutadania amb molt de respecte, sense utilitzar l'insult. Nosaltres volíem representar a tots i a totes, a tota la ciutadania, i hem convertit la ciutat de Gandia d'una ciutat crispada en una ciutat amb pau social. I per tant, en la nostra campanya electoral tenia que ser igual. He fet una campanya molt en positiu, en el carrer, molta proximitat, de tu a tu, de persona a persona, contant el que havíem fet, però escoltant també les necessitats que encara queden de Gandia, i jo crec que els socialistes hem guanyat aquesta campanya i per això crec que anem a guanyar les eleccions. Pues nosaltres és el que hem intentat, fer una campanya neta, propositiva, 15 dies xerrant en la gent, en els nostres veïns, xafant el carrer i presentant les nostres propostes. Malauradament ja sabem que hi ha partits que no tenen altra proposta que intentar embrutar, que intentar insultar, que intentar difamar, però la força de la democràcia, la força de la sinceritat, la força de l'honestedat, jo crec que sempre podrà superar a totes aquestes persones, a totes aquestes polítiques que intenten embrutar i mentir perquè no tenen cap proposta en positiu per a Gandia. Jo represento una candidatura que és la de la força de la il·lusió, la de les propostes i la del futur, i és el que vull, que Gandia esta nit puga xitar-se pensant que tenim un futur millor per a tots. Sí, jo crec que hem viscut moltes campanyes ja i jo crec que el to ha sigut molt tranquil, és el to que nosaltres també hem donat a la nostra campanya, ho teníem sempre present com a premissa indiscutible, perquè nosaltres som així i nosaltres volem transmetre eixa calma, eixa tranquil·litat, eixa capacitat de diàleg i d'arribar a acords. I jo crec que, jo crec que ho podem reconèixer tots, que ha sigut una campanya la més tranquil·la de les últimes que s'han vist a Gandia, de la qual cosa tots ens hem d'enorgullir. A ver, yo por mi parte creo que sin lugar a dudas he sido la persona tal vez más atacada. Creo que he recibido ataques de la gente de la derecha, de la gente de la izquierda, muchos perfiles falsos, muchas mentiras, pero bueno, al final también eso quiere decir una cosa muy obvia, que nos tienen respeto o nos tienen miedo. Y creo que hacen bien en tenerlo, no nos tenían en cuenta desde el primer día, incluso alguna otra que risa que podía escuchar por ahí. Ellos siempre hemos intentado hacer nuestro trabajo, ir a la nuestra y mirar por los intereses de los gandienses, nada más. Al final creo que lo más importante es lo que hemos demostrado en ese tiempo, trabajo, trabajo, trabajo y mucho amor y respeto por nuestra ciudad de Gandía. Sí, pensamos que ha sido una campaña bastante correcta por parte de todos, porque hemos visto que se han respetado todos los partidos, a excepción de uno de los espacios electorales, hemos visto que nadie ha ensuciado carteles, hemos visto que no se han arrancado carteles, una campaña en ese sentido bastante correcta. En los últimos días, pues Ciudadanos concretamente ha arrasado, se ha saltado la normativa, se ha saltado todo, ha ensuciado la ciudad porque hemos encontrado panfletos en el suelo y todo. Y esto, pues en fin, yo lo achaco su falta de experiencia o algo, pero no es correcto. Por lo demás, ha sido una campaña bastante correcta, bastante limpia y nos hemos respetado todos. Menos algunas notas discordantes, como admitía el señor Ciro Palmer, evidentemente, ho comentava Pep, Josep, el tema de que d'alguna manera ha sigut una campanya neta i que és motiu d'orgull. Sí, el que passa és que jo diria que fins i tot avorrida. És de veres que reclames moltes vegades que hi hagi campanyes on primer, per suposat, el respecte a l'altre, l'educació i tal, però això no vol dir que de tant en tant pugui haver alguna cosa que jo crec que els que estem en política ens anima, ens anima una miqueta. Però això probablement ho direu vosaltres, els periodistes, els mitjans de comunicació, que jo crec que a vegades hi ha hagut dies que vos ha costat buscar alguna cosa que dir al respecte de les eleccions i de les qüestions programàtiques dels partits.
Bé, jo probablement millor això que no altre tipus de campanyes on el que més intenta vendre's és a veure quin és l'insult major o com se capta l'atenció d'una manera, diguem-ne, amb poc de respecte, no? Jo, bueno, preferís que l'avorriment en este cas que l'altre. Però bueno, en campanya electoral sempre se vol o se reclama un poc més de... Un poco más de esperit. Discrepo porque creo que los últimos dos días, y en especial el último, han habido vídeos y han habido campañas en lo que son las redes sociales. Lo estaba comentando Pascal, que ha sido uno de los más... Pero comparativamente a otras veces, eso... Bueno, ha sido los últimos días, que también nos ha extrañado, porque digo, bueno, aquí nadie dice nada. Joguets que pasen en manos de mons que no saben tratar els joguets. Bueno, hay mucha información que se da, claro, pero es que eso porque corre muy rápido, es verdad, con las redes sociales. Totalmente. Pero también totalmente. Ha habido el divendres per la nit, vesprada de nit, un buzoneig de un full anònim, sí. Que, curiosament, per casualitat, coincidia en les crítiques que fa el Partit Popular, que s'ha repartit per tota Gandia. Un full anònim. No voteu a Diana, voteu el que vulgueu, menys a Diana. Vídeos. Això és incorrecte. Això és... una jugada fosca per part d'algú. No, no, això no és incorrecte. Això és un acte desagradable, més no poder. Evidentment. Això va ser un vinga. Perfiles falsos, vinga d'un vinga. No se sabe. Per això dic que els xoguets i això es fan por. Se tiene que denunciar. Nosotros el perfil falso que hemos tenido esta última semana de Pascual en las redes sociales, vamos a ir a buscar quién lo ha sacado. Como lo ha sacado y se van a denunciar, porque eso no es jugar limpio. Tú puedes defender tus propuestas, puedes luchar por el ciudadano, que es lo que a ti te preocupa, no, aunque le guste, de tanto en tanto. Siempre que se digan verdades. Siempre que se digan verdades. Es verdad que Ciudadanos no le pueden decir otra cosa porque tiene las manos limpias, no tiene ninguna carga política y... Y no le puede decir otra cosa que a lo mejor atacar sobre las propuestas. Me cae muy bien, pero lo de las más netes no sabem qui se les ha llevat o no. Pero no per vosaltres, per ningú, ¿eh? Vull dir que no manos, el partido que no sigues... Ciudadanos Gandía actual tiene las manos limpias y puede mirar al ciudadano a la cara y a los ojos. Bien, pero cosa que... No lo digamos. ¿Qué? ¿Sabes por qué? Porque no lo podemos decir nosotros. Nosotros podemos decir de lo nuestro, pero ni de nuestro partido siquiera, lamentablemente. Porque lo que hablamos de... No, no le digo tampoco de ustedes, sino... Si te lo admitís, el meu partit ha estat ple, però no el meu partit... Les persones sí, que conformaven... I ese partit, que és el problema. Les persones, és el problema. Ah, per això em castiga molt al partit i no a les persones que les tanquen. Però persones, que hi ha una corresponsabilitat, claro, també lo exigim, claro, de que si algú s'equivoca o hace un así, gasto así, que no toca. A l'inici de la campanya electoral, Ignacio, estem parlant de que es produïa aquest debat electoral en el que d'alguna manera, pues, hem fet per aquesta casa, en el que estan els quatre representants dels partits polítics. Un acte com aquest és molt important, evidentment, de cara a que la ciutadania conega les propostes de cadascú, però cregueu que pugui resultar decisiu per a... No. N'hi ha un... Així som tres veterans que sabem que n'hi ha un amor per el partit en si mateixa o per l'organització. Les sigles a vegades poden variar un poquet, no? Però perquè, per exemple, el senyor Moya està defendent una postura la mateixa de sempre, però les sigles són distintes per les raons que siguin, que jo ahir no entre i té tot el dret del món. Però parlem de l'altre, del que tu has parlat, claro que... Com ho viste tu, Marina, en aquest debat? Pues vi que fue bastante limpio, no hubieron a la gente, los candidatos a la alcaldía dieron sus propuestas, sí que hubieron algún tipo de ataque, pero fue bastante limpio. La falta de tiempo, la inexperiencia también nuestra, también puede ser que nos afectara, pero Pascal habla con corazón, habla desde la humildad. Pensamos que puede ser un candidato limpio, conocido y que sobre todo que habla con mucho corazón y de sentimientos sobre lo que conoce. La presència, evidentment, estan comentant en les xarxes socials, Josep, Xavier, de distints candidats, de distintes propostes,
puga ser també decisiva en els mitjans de comunicació? És necessària no decisiva? Com ho veieu? Jo crec que és necessària. O sigui, en el món actual, el tema digital, el tema de les xarxes socials, ha d'estar present i has d'estar ahí exposant quins són els teus principis, quines són les teves propostes, perquè la gent, que hi ha molta gent, sobretot la gent més jove, està connectada al mòbil, a la tablet, etc., per a poder rebre informació, ha de fer-la, no? A la gent major, potser li costa un poc més el poder entrar ahí, però a la gent més jove, jo penso que aquestes propostes han d'estar ahí en les xarxes socials. No seria avui comprensible que no es fera, no? No és incompatible, està clar. Eh? No és incompatible, evidentment. Però, ha de fer-ho tot. Però com és possible que cada un dels partits que estem així representant ho hagin entregat en mà mils de paperetes per a que puguen anar i puguen votar perquè mos les demanen i mos omplin els locals de pretensions de paperetes? Jo m'ha tornat loco. En esta ocasió repartint paperetes i la teva família m'ha vist en el grau. Però la diferència de les generals anteriors que estaven separades, les autonòmiques i les generals, en esta ocasió la gent ha rebut en casa les paperetes de locals i Javier, però vas partits polítics. O sigui que tu tens, si vols veure quina llista n'hi ha, ha rebut per correu a casa, no? En la mà, com si no estigués la papereta corresponent i el sobre corresponent. Això sempre es fa. És lamentable. Ja, sempre es fa. Però portem 40 anys, eh? Sí, sí, però això... La gent que té clar ja quina és la seva decisió, pel que siga, no? Per tradició, per coneixement, per proximitat, va a buscar la papereta. També és de veres que això ho fan normalment les persones majors. La gent jove ja té altres habilitats per a tot això i ho pensen d'una altra manera. Jo perquè plantejaves abans sobre la efectivitat dels debats electorals com els que se fan, jo relativitzaria prou. Jo crec que primer, el nivell d'interès per aquests debats, percentualment parlant, crec que és relatiu. I després és de veres que d'aquells que s'interessen hi ha un percentatge que ho fan ja des d'una postura o d'una decisió ja presa, no? Que l'única cosa que volen és, en tot cas, reafirmar-se en ella, més que dubtar i canviar. Però sempre és possible que hi hagi un percentatge que s'espere al final i que prenga la decisió molt més tard. Que ho faça en base al resultat d'un debat, jo ja dubte una miqueta més. Jo crec que al final són decisions mogudes molt pels sentiments i per les emocions. I això és una qüestió que cada vegada més els que es dediquen a això del màrqueting polític ho tenen més clar. I això és el futur. Està punxant el nostre realitzador, ho veu en pantalla, el que ha sigut l'avanç. No tenim en aquests moments encara el 100%, estem parlant d'un segon avanç a les 6 de la vesprada, però sí que és veritat, en el cas de Gandia, estem parlant d'europees. En 2019, 41%, estem parlant del 41% en 2019 i en 2014 un 33%. En segon avanç, a les 6 de la vesprada, un 53%, 2019, un 43% en 2014. Evidentment, perquè estàvem parlant de les municipals, sí que han arrastrat positivament, en aquest cas, als europeus, perquè estàvem comentant que normalment és una norma no escrita que d'alguna manera els europeus queden d'aquella manera en un segon lloc. I el fet de no haver tingut així les autonòmiques ha lastrat, al revés del que s'ha produït, per exemple, en les europees. Això és molt evident. El que estàs comentant del debat, jo penso que els debats on participen els candidats són importants. O sigui, es deuen de fer, perquè tot el món pugui veure cada un com s'expressa, com parla, si té les idees clares, si té que mirar molt sovint el full a veure què diu. O sigui, tot això és important. Decisiu, jo crec que no, perquè hi ha molts factors que intervenen, però penso que aquests debats es tenen que fer per a que la gent conega les propostes almenys generals de cada partit. Yo creo que aunque se esté mirando la hoja, no es decisivo que una persona vote. Todos los candidatos a la alcaldía se lo preparan, lo llevan muy preparado ese debate. Y yo creo que a la ciudadanía nos gusta verlos y nos...
es como casi un partido de fútbol o algo así, estás en casa y te diviertes, ¿no? Te gusta cómo hablan, cómo se hablan entre ellos, el respeto es muy importante en los debates y yo creo que la gente está interesada en que eso se haga y nos gusta todo. Estamos viendo en pantalla precisamente una imagen de esta mañana. Gandía ha sido una de las pocas poblaciones en que de alguna manera ha sido la provincia de València en ser designadas para poder votar, recordem, personas inmigrantes, en este caso de Bulgaria y de Rumanía, que podían exercir el seu dret al vot así en la nuestra ciudad. Coles molt llargues, como están veient, en la plaça Espalomets, en la seu electoral que s'havia habilitat a l'efecte, al llarg de tot el matí han pogut exercir el seu dret al vot. En qualsevol cas, perquè estava comentant, Marina, estem parlant de que els debats, una cosa era una qüestió a dos, en aquella etapa bipartidista entre el PSOE i PP. D'alguna manera cregueu que el fet de que s'hagin sumat noves forces i que estiguin presents en aquest quadrilàter, quatre forces, pugui sempre ser més complicat a l'hora de dir ha guanyat este, ha guanyat l'altre, però aquella persona indecisa, Josep, que em dius encara estranya. No, clar, ja, el que passa és que jo crec que al final això funciona al revés. No és que ara apareix un partit polític nou que intenta veure com convenç a un percentatge determinat d'electors, sinó que jo crec que aquest partit nou apareix perquè hi ha una ideologia determinada que en aquest moment necessita o reclama d'una oferta electoral. Parla, evidentment, dels partits que acaben tenint representació. N'hi ha moltíssims partits que bueno, apareixen, se presenten, alguns se presenten permanentment i no tenen eixe suport, no? Però dels que sí que el tenen, el que venen és a cobrir un espai electoral. Jo, per exemple, crec que pel que fa a Vox, que és el fenomen este últim, amb independència, de que és una resposta també un poc al tema de la crisi econòmica i tot allò, i que igual que en molts països d'Europa el populisme el s'ha canalitzat així també per eixa via, però responen a una ideologia que ja existia, i el que passa és que no tenien en aquest moment una oferta electoral, diguem-ne, que ho diguera tan clarament. Ara hi ha en aquests moments tres partits a la dreta, en l'aspecte de la dreta. Jo tampoc és que siga un expert ni soc pitoniso, però jo crec que no durarà massa i que en no massa contestes electorals això es tornarà a reordenar i probablement hi hagin dos partits, el que suposa la dreta i el que suposa l'extrema dreta. És una previsió, però al final és el que... Xavier, sí, jo crec que la novetat en aquestes eleccions i les generals passades va ser que per la dreta esclatara el Partit Popular i per un costat Ciudadanos, que ja estava ahí, més en el tema de Vox, ha fet que aquesta divisió de vot, que abans estaven tots en el mateix partit, faça que es dividisca el vot i, per tant, perjudique als tres partits a la vegada, no? Perquè no és el mateix votar a un partit que representa aquestes tres maneres de pensar a que hi hagi tres partits. La llei d'Hondt és molt dura en aquests aspectes. En aquest aspecte és molt perjudicial per nosaltres, precisament, que som el majoritari, però uno... com a demòcrates que som, hem de permetir que per la dreta i per l'esquerra del nostre partit, en aquest cas que parli del Partit Popular, està clar que pot naixer el que vulgui. De fet, des de l'esquerra del Partit Socialista ha nascut un fum a nivell local, en les sigles que vam... Que no obtenen ningú tipus de representació. Uns que no obtenen, i altres que un concejal. Ciutadans en tenia un a aquesta legislatura, un tan sols. I va necessitar... Però així a l'esquerra del PSOE, dius, que va anar així? Perquè l'altre dia, per exemple, hi havia de Ciudadanos que diuen que no, que somos de centro, altres que diuen... No, jo no calificaré a Ciudadans, es califica ell mateix on vull situar-se, però parla que han hagut un fum de partits polítics en Gandia, en totes les sigles que vulgui saber, a vides i por haver, i, sin embargo, uns han eixit, encara que sigui en un concejal, i altres han desaparegut. I se sigles, i altres han variat 4 o 5 voltes. Esquerra Unida naix en Gandia,
Esquerra Unida pura, en el 79. I ningú se'n recorda. Ja ha plogut, eh? Però és que és mateix, però és que és mateixos, la senyora i jo sabem quantes vegades han tingut que canviar, però els mateixos han estat en el mateix lloc, han estat quasi les mateixes persones, o més, lògicament, les que han anat sumant-se a aquest projecte. Però com no obtenien el resultat que tocava, el que ha fet és fusionar-se, en aquest cas, han anat Esquerra més Gandia, Unida... Sí. En cada una de les, en cada una de les ocasions, està clar, però cada un s'ha casa. No, no, està clar, però s'han unit per a obtenir un millor resultat. Un millor. En la dreta això no passa. No, això no passa. Això no passa. Això no passa. Bueno, no passa ara. I tu dius... Abans, que... abans la dreta no estava fragmentada. Ah, no, abans, no. Abans era... ara passa. Ara no, passa. No estava ara, fragmentada, però només n'hi ha una dreta. Un, exacte. Un partit. Dir, això tu dius que s'acabarà pronte. Jo crec que sí. Calculi per lo menos tres legislatures que sí, jo crec que no, i espero que no. Faena. Sí, espero que sí. No, perquè la gente quiere cambios. No. La gente quiere sí. Cambios i estava un poco... Acabas, incluyo, de, acabas de decir estábamos la verdad. Quiere cambios. De... No, no, quiere cambios. Les disgusta, a no ser que sea una persona extraordinaria, les disgusta sí. Que el mismo rostro esté en el mismo partido sí. Durante tanto tiempo. Sí. También. Sí. Salvo, hay salvedades, claro, cuando una dirigente o un dirigente es extraordinario, lógicamente no le hace falta pero nadie això, más. Pero aún así... Això, pero el cambio de color también, de no, partido. El, ya no sabes es... el cambio de color. Los generals, Ciudadanos y el PP, en tal de combatre a Vox, s'han tirat a la sí. Dreta de Vox. Sí. Se n'han baixat del burro del centre dreta, que en teoria estaven ahí, per a intentar minvar a Vox. I el que han aconseguit és perdre ells també. Porque no podemos. Pero no, yo creo que hasta Javier, la izquierda le tenía no miedo y salía a votar. Javier, si fuera China, los... No, ha sigut de China, ¿eh? Mira el resultado no, de los generales. Es gambeteos del president del govern en Catalunya tenien que haver sigut negatius per a ells i han sigut positius. Sí. Clar que han sigut positius, perquè volen una proposta dins de la llei. Quina proposta? Sí, però a dins lo que de la jo, llei. A lo que jo, Javier, si jo el demano tots els dies negociar, i tu... En demanes tots els dies el mateix, no és negociar. Bueno, però pues estem igual que fa 4 anys. En qualsevol cas, estem parlant de, no, de no, municipal. Estem parlant de municipal. Que prou feina tenim. M'agradaria... I anem a jugar als quinieles. Val? Hi ha un mitjà, no vaig anomenar-ho, però és un mitjà digital que, evidentment, sí que ha sigut l'únic que jo em consta que ha publicat la seva pròpia enquesta en pues, una sèrie, de, evidentment, de, pues, això, de, pues, fem la porra. Fem la porra. Gandia, dius. Estic parlant de Gandia. El Partit Popular, segons esta enquesta, parlaríem de 10-11 regidors. El PSOE, repetim, segons esta enquesta, 7-8. Compromís, 4-5. Ciudadanos 1-2, Podemos 1 y en este caso marca que Vox ninguno. No aparece ninguna otra formación de los 8 que están, recordemos, convocadas a estas elecciones municipales. Vos demane, evidentemente son las 9 y media de la nit. Si falta poco para saber si el resultado real. Si pudiera ganar diners no apostaba. Yo tampoco apostaría mai porque cuando yo cuando ha dicho algo siempre me encima la mente. Si parlo desde el cor, ya. No, no vull que parleu des del cor, sinó des de la vostra, des de la vostra perspectiva. Evidentment va jugar el cor, ho sé de sobre, sí. Però bueno, en qualsevol cas. Marina, qual seria tu quiniela? Nostra quiniela 10 PP, 7 PSOE, 4 Compromís, 3 Ciudadanos y 0 Podemos y 0 Vox. Ignacio. Casi podria repetir, de veres. De veres. Jo crec que està dins de la línia de Gandia. Jo... Ja podria obtindre 3 regidors Ciudadanos. Segons el que ha apuntat, Maïna. Sí, ha apuntat 3, però bé, jo li donava 2. Però bé, igual té. 2-3. Però és que pot tindre un més el PSOE, un més el PP. Entonces, estan tots prou sin tenir en compte que Ciutadans vol ser ell mateixa i deu de ser ell mateixa i ho respecte total i absolut, però ve d'on ve, ve des de l'esquerra i ve des de la dreta. En el tema, quan dic ve, dic els seus afiliats, els seus simpatitzants i els seus companys de viatge són dels que mos han deixat al PP i dels que han deixat al PSOE. Nos castiga mucho lo de hace 4 años, pero descontents, bueno. Descontents d'uns i d'altres. Claro. La teua, Xavier.
A mí no m'agrada això. A mi no m'agrada. Però jo apostaria per el PSOE 9, el PP 8, Compromís 5, Ciutadans 2 i Podem 1. Estem parlant que el PSOE sumaria aquesta línia positiva que va marcar Pedro Sánchez. Exacte. Jo crec que sí. Jo crec que per la campanya que s'ha fet, les propostes que s'han fet, pense que va tindre un bon resultat. N'hi ha pobles en la comarca, com Miramar o com Benirredrà, per exemple, pues que en teoria creus que la cosa va seguir més o menys com estava. No? Altres pobles, com Daimús, per exemple, pues n'hi ha incertesa com anirà, perquè Ciutadans també s'ha presentat allí i és una força nova en un poble menut, i n'hi ha que veure quin resultat obtindrem, no ho sabem. Però este jo pense que seria bona per a Candia. Josep, no em digues 13, Compromís, no. Però dis-me, quina és la teua quiniela? Perquè no puc dir 13, Compromís. Pots dir 13, Compromís, perfectament. No, 13 no, però jo crec que estarà PSOE i PP empatats a 8, Compromís 7 i Ciudadanos 2. I això és la meua. Tenim així dates oferides per Compromís, en este cas, estem parlant precisament d'esta formació, eleccions municipals, Almiserà. Segons les dades oferides per Compromís, recordem que, evidentment, n'hi ha apoderats, interventors, etcètera, en cada una de les taules. El Partit Popular hauria guanyat les eleccions en Almiserà, una de les primeres poblacions que han sigut escrutades. En aquest cas, el PP hauria obtès 3 regidors, PSOE 2 i Compromís 2. Evidentment, que guanyen les eleccions el Partit Popular no significa que finalment, evidentment, no governi. I ja que tenim aquestes dades calentetes, són de lo poquet que en aquests moments tenim així sobre la taula, en dades ja no oficials, perquè són oficioses, però en qualsevol cas ja podien començar a fer unes lleus valoracions al respecte. Marina, com ho veus? Va ser necessari el pacte, no solament en aquest cas en Almiserà, sinó va ser una nota, no?, que va predominar en tot el que és la comarca. També aquí en Gandia s'habla molt del tema del pacte. Sí, está claro que con esta segregación van a tener que hacer pactos para gobernar, y espero también que en Gandía, porque creemos que el pacto es bueno y no la mayoría absoluta, y que es necesario para la ciudad. Creemos que es necesario que hayan pactos, sí, y es bueno. Sí. Lo uso en China, ¿no, Ignacio? Sí. Son pactos necesarios. Los pactos ya se han hecho necesarios. És una qüestió de la ciutadania pròpiament també, perquè és que, a més de que deposita, quan tu després recorres els carrers, de pares en els que coneixes i menys en els que no coneixes, però també, o saludes a uns o altres, o en el bar o en el cafè, no està només el teu companyer o el teu afiliat, està també altres persones que, a més, les estimes perquè tenen vínculs en tu i en la ciutat i en la faena o en l'estudi antes, jo m'alegro un muntó de quan veig a tots els del 53 al 56, és de veres, i ella ho sap perquè la seva, ho dic perquè Javier d'això sí que sap perquè ho dic, i jo em posa estar nerviós de satisfacció, perquè érem molt més durs, tenies famílies que eren extraordinàries i les tens a la vista, i després és qüestió d'agraïment. Per tant, per ahir van estirs, en el sentit que això ens porta a que en el que parlàvem antes del resultat, salvo desastre, jo no veig altra, dic salvo desastre d'algun partit, jo no veig altra solució més que la de pactar, pactar i pactar, perquè és que hem d'acabar ja també en aquest espírit aparent de tu en mi o jo en tu, no vull saber res, això no pot ser. Si ens entenem després, inclusive en les qüestions particulars en societats anònimes o limitades, en treballs i en cooperar junts també per anar a fer propostes de pressupostos i tot això, ahir no ens recordem de qui és, de quin partit és, som les persones. Si ens desposàrem, si ens apartàrem de les sigles, la veritat és que això funcionaria. Xavier, Josep, ja ràpidament, perquè anem a posar ja punt final al primer pla. Jo crec que n'hi ha que pactar precís. Com dia la jefa de Josep Miquel, primer parlar del què, després parlar del com i després de qui. I això penso que ha de ser bàsic, el seure, parlar, raonar i arribar a acords. Ha funcionat molt bé el pacte 5 en dia, recordem, Josep. És que jo crec que, a més, el temps de les majories absolutes que se produïen
ja ha acabat el temps de l'anomenada alternància entre els dos grans partits, també ha acabat, i necessàriament estem davant de moments en els que per una qüestió de pura aritmètica s'ha de pactar. Jo crec que evidentment és molt bo que siga que Xina, no? I que els dos grans partits estatals tradicionals perden eixes majories absolutes, perquè això també ens beneficia a la ciutadania, perquè d'alguna manera crec que poden ser vores més representats, però jo personalment crec que a més també beneficia els dos grans partits, perquè els obliga també a tindre sí. altre tipus de manera de funcionar. Estem a punt, com dèiem, a punt de posar punt i final a aquesta primera part, a aquest primer tram del programa, d'este directe, recordem, del 26M, així en Telesafor, en un ampli desplegament que ha realitzat el nostre mitjà per tot el que és, no només a Cingandia, sinó també tindrem connexions fora, en la Safor, en Oliva, Tavernes, especial seguiment. En qualsevol cas, i ja per posar punt i final a aquest primer tram, com deia, ens centrem en Creu Roja i aquest dispositiu també que ha habilitat a donar servei per a que d'alguna manera el dret al vot fos algo fonamental i es pogués donar servei, pues, això, a totes les persones que d'alguna manera estan pues, en aquests moments que no poden exercir aquest dret al vot, ja sigui per problemes de mobilitat o algun tipus d'hospitalització o algun tipus de relacionat en aquest tipus de qüestions sanitàries, han pogut realitzar aquest dret al vot gràcies precisament a Creu Roja. Es deixem ara en aquestes imatges. Pues tenim un total de 7 voluntaris en 2 ambulàncies i un vehicle de transport adaptat, des que portem una plataforma elevadora per a minusvàlids, que estem ajudant a la gent que no pot arribar a aquestes col·legis electorals o ajudar-los a exercir el seu dret al vot. De quantes persones estem parlant? Estarem parlant aproximadament de vora unes 30 persones, aproximadament, són les que ens han demanat el servei. Respecte a altres anys, que estem parlant d'una 15, no? Al voltant de 15-10 persones van tindre les anteriors eleccions. Si 10 han sigut les passades, ara ho han demanat unes 30, falta veure al final, perquè sobretot en la gent que està en l'hospital i arriba un moment, o bé perquè està millor i la porta un familiar, o bé perquè el metge no, millor no vol que isca, doncs sempre hi ha una alteració. Però 30 són els que han sol·licitat. I el més important, poder exercir el dret al vot. Jo crec que sí, que és una cosa que ens ha costat molt de lluitar per aconseguir, especialment a les dones, i que puguem en aquest dia qualsevol persona, per qualsevol motiu, pugui arribar a portar la seva papeleta o el que ella pensa l'opinió política que vol poder elegir-la, jo crec que és molt important. El servei normalment el demanen o a través de Moratos, a través de Creu Roja o a través de la delegació de govern de la Comunitat Valenciana. Una volta que s'ho repleguen tots els datos, el divendres per la vespre ens fan arribar a Moratos, ahir confeccionem la llista i es preparem i ho organitzem per a poder-los portar. Principalment el que més ve demanant, evidentment, com el que tenim a Cingandia, és l'hospital comarcal, és la gent de l'hospital. Com dèiem, posem punt i final a aquest primer tram d'este directe així en Telesafor. Ja ens deixarem en un segon tram en ja dades oficials, en nous protagonistes, així en esta taula de debat. Marina Prieto, gràcies per acompanyar-nos. A tu el bec de si no res en esta mateixa taula. Ignacio Malonda. 7 partits en els 79 municipals, que ningú s'olvide. UCD, AP, independents, i, sí, sí, i Objectiu Gandia, i PSOE, PC i Esquerra Unida. Memòria històrica d'Ignacio, Xavier i Josep. Gràcies per acompanyar-nos. Evidentment. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Gràcies a vosaltres. En qualsevol cas, ens emplacem d'ací uns minuts, anem a deixar-los en consells publicitaris. Recorden, anem a tindre ací entrevistes en directe, no només telefòniques, sinó des del propi seu electoral de cada una de les principals formacions polítiques. Els nostres companys, Begoña del Prado i Daniel Ardit, estaran allí, in situ, per d'alguna manera transmetre el que ha ocorregut en esta nit, en esta important nit electoral del 26M. Ens veiem d'ací no res. We'll be right back.
Benvinguts de nou a este segon tram del directe que mantenim així en Telesafor respecte a aquest 26M, una nit electoral apassionant. I anem a iniciar, antes de el que és la presentació dels diversos contratibles que tenim així a la taula, en el titular, perquè estem parlant de que el Partit Socialista, en un 31% en aquests moments de l'escrutini, hauria guanyat les eleccions a Gandia, en 36%, 37%. Avancen les dades a un ritme vertiginós. M'ho estava apuntant així, Salvador Gregori, ara presentarem bona nit, Salvador. Però bueno, en qualsevol cas, estem parlant de que les coses avancen a marxes molt forçades. Estem parlant d'actes oficials. El Partit Socialista, recordem, hauria guanyat les eleccions. Anem en seguida a desglossar aquestes dades, que recordem que de moment són molt provisionals. Estem parlant d'aquest 37%, que la cosa pot evolucionar i pot canviar del cel a la terra. Però en qualsevol cas, aquestes eleccions que estem abordant avui en una àmplia taula de contertulis, iniciem la presentació, com no, en Carles Ripoll, una persona molt coneguda així en la nostra ciutat, perquè evidentment ha representat distints càrrecs, entre ells els de senadora, representant esta nit així en la nostra taula com a representant del Partit Popular. Carla, bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit, gràcies sempre a vosaltres. També s'acompanya, igual que les generals, no, Salvador? Salvador Gregori, representant del Partit Socialista. Iniciem ja donant-te l'enhorabona de moment. Podríem dir que és una enhorabona parcial, perquè de moment no podem dir, però sí, marca tendència, 77%, ja estem parlant de xifres ja realment importants. Salvador, no desglosses de la qüestió, simplement dis-me bona nit i punt. Bona nit, i n'hi ha que ser prudents. Exactament, la prudència sobretot, en qualsevol cas. Marina sí que va estar amb nosaltres, les persones que han estat seguint aquest programa ho han pogut veure, Marina Prieto, ella és número 3 de la llista de Ciudadanos, ens acompanya també en este segon tram. Marina, bona nit i gràcies. Buenas noches y gracias por repetir y por la cena. I l'altre costat de la taula, a la meva esquerra, el senyor Facund Puig, representant de Compromís de la coalició. Facund, bona nit. Bona nit, moltes gràcies per la invitació. Estem parlant, feia qüestió de minuts, evidentment, interventors, apoderats, que estan presents en distintes taules, aporten dades i les persones que estan presents, evidentment, tenien dades no oficials. Però en aquests moments, en dades oficioses, en aquests moments ja parlem de que el que és la web del Ministeri aporta dades oficials, estem centrant-nos en Gandia, però segur que en la resta de pobles de la comarca passa el mateix. Abordem ja aquestes dades que veiem en pantalla. El Partit Socialista hauria guanyat, recordem, dades molt provisionals, en aquest 37%, el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions en el 35% dels vots. En aquests moments tindria 10 regidors, 10 escons. El Partit Popular, en un 32% dels vots, també tindria la mateixa quantitat d'escons. Compromís tindria el 14% del que és el resultat, 4 regidors. Ciudadanos obtindria, en aquests moments, recordem, dades molt provisionals, superant aquesta barrera sempre psicològica del 5%, tindria un regidor. I altres formacions, per exemple, Vox, Podem, Els Verds i Demòcrates Valencians, s'han quedat sense representació a l'Ajuntament de Gandia. Estem dient-ho, i no ens cansem de repetir perquè la cosa pot canviar moltíssim encara. Estem dades molt prematures o tempraneres, però en qualsevol cas iniciem la ronda com és lògic pel que és el representant del Partit Socialista. Salvador, en les generals també vaig iniciar de la mateixa manera felicitant-te amb la prudència. Tu estàs ressaltant-ho perquè és evident que és necessari ressaltar-la, però de forma molt prudent el Partit Socialista, Salvador, hauria guanyat aquestes eleccions a Gandia. Sí, ara que jo que estic connectat en la vostra wifi, ara estem en el 41,34%. Avancen a velocitat de vertigo. I bé, la tendència és la mateixa i sobretot que n'hi ha 3 punts de diferència respecte al Partit Popular, per tant 3 punts i mig, respecte o 3.3. I, home, doncs, en eixa fase d'escrutini ja tan avançar i la diferència que hi ha va ser difícil que n'hi hagi, que gire molt. Sí que pot estar un escó amunt o un escó avall, però no va estar molt més allà. I sobretot perquè la resta de partits que podrien entrar en l'ISA, com poguera ser Vox, estan al 4,12, que li va ser difícil remuntar fins al 5, i Podem estar en el 3,33. Per tant, no crec que ningú d'aixòs entre, a menys que n'hi hagi un canvi brutal en les taules que entren. I per tant, el que està clar
és que el guanyar les eleccions, el partit més votat, estarà entre el Partit Socialista i el Partit Popular, i de moment el Partit Socialista està tres punts per davant del Partit Popular. Mm-hmm. El Partit Popular, estem veient en les dades, està ahí. En aquests moments, en les dades, tenim 4.880 vots per part del Partit Socialista, el Partit Popular 4.437. Evidentment, estem parlant d'un 41%, en cas pot la cosa variar, però marca un empat tècnic en aquests moments. Sí. Carla, com ho veus? Sí, sí, que pel moment és aixina, no? El que passa és que quan són resultats tan provisionals, en fer una asseveració aixina determinant, doncs clar, també és un poc imprudent, no? Però sí que és de veres que la tendència està pel moment a nivell de vots en un empat tècnic, sí que és aixina, i el que respecta als altres partits, doncs també el vora el 5%, no? El 5% dels ciutadans, però també el 4%, els quatre regidors que podria traure Compromís, pues farien en qualsevol cas el que sempre parlem dels blocs, que poguera anar al bloc de l'esquerra molt més que al bloc del centre dreta. Per tant, en principi, això és la tendència inicial, segons les dades que heu dit, però també demane prudència en principi, perquè clar, perquè no està encara tot damunt la taula. Pense que va ser molt ràpid, que d'ací un rato ho tindrem molt més tancat, no, el resultat, i ja podrem donar una impressió diferent. Però pel moment jo crec que prudència en principi, i ja t'he dit que l'empat tècnic està ahí, i ja veurem la llista més votada també al final, qui és, no? No serà tot el peix venut, estàvem comentant, sí. No ens cansem de repetir-ho, perquè és necessari, sí. Que els nostres televidents, encara que donar el missatge titular, el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions a Gandia de forma provisional, però en qualsevol cas són tendències que estem apuntant. Carla, sí que m'agradaria preguntar-te al respecte, evidentment conec que la resta de forma... tots els partits esteu manejant algun tipus d'informació, d'enquestes i tal. Està prou pròxima al que les dades que vosaltres teníeu? És que, mira, en principi això també és delicat, perquè jo, i estàs parlant amb una persona que això de les enquestes no va en ella, o sigui, ja t'ho no dic creu, jo, no? Perquè no crec que les enquestes. Per a mi l'única enquesta que val és la que es fa el dia d'avui. Evidentment. I això és la real, això és la que toca i això és la definitiva. N'hi ha tantes enquestes, n'hi ha hagut en les últimes eleccions, ho han vist també, n'hi ha hagut tal quantitat d'enquestes que les diferències eren abismals entre unes i altres, que al final dius, mire, o doy credibilidad a todas, con lo cual me trastorno, o no doy credibilidad a ninguna, y vamos a esperar el día de las elecciones. Yo soy más partidaria, també ho dic sempre, de la segona opció, perquè per a mi lo importante es lo que pasa el día d'avui en este cas, que són les eleccions, i és el resultat que és determinant. Entonces, per això, jo el tema de les enquestes no me fie gens en absolut, de veres que no. Quasi un 45%, estem dient, les dades evolucionen molt ràpidament a la ciutat de Gandia, quasi un 45%, recordem, la tendència en aquests moments, el Partit Socialista tindria 11 regidors. La cosa està variant. El Partit Popular es quedaria en 9, Compromís en 4, i Ciudadanos mantindria el seu regidor. I anem precisament en Marina, en la part de Ciudadanos, perquè estem parlant de que Pascal, a pesar, ho estem comentant en la primera part del programa, ixa premura no, última hora, no? De tindre el que és el regidor, ixa hàndica que ha tingut que superar el senyor Pascal Renault, almenys conservaria un acte de regidor. No és poc. Sí, sí, sí. Los datos para nosotros serían buenos también. Estén viendo en pantalla, precisamente. Serían buenos a pesar de el poco tiempo que hemos tenido para hacer la formación y bueno, y que venimos castigados en la localidad de Gandía por hace cuatro años, lo que pasó hace cuatro años. Nuestro voto ha sido castigado. ¿Consideras así que es un voto de castigo? Creo que sí, que el ciudadano de Gandía no ha confiado a que sea Ciudadanos un centro derecha y hace cuatro años no se hizo o el que votó a Ciudadanos por un poco el castigo hacia el PP y se tomó la decisión de última hora del cambio, sí que vemos un claro reflejo, creemos que es un claro reflejo. Uh-huh. Facun, era el resultat que esperàveu, Compromís, estem marcant un 4 regidors, 4 escons. Si es confirma que són 4 regidors, evidentment no és el resultat que esperàvem, no? Si partim... Jo recordo fa 4 anys ens vam veure en este mateix plató, tal dia com avui, i la meva alegria en aquell moment era molt gran perquè passaven de 2 regidors, passaven a 5, evidentment, l'increment era molt gran. Si es confirmen aquests resultats, no són les bones dades per a la nostra coalició. Nosaltres confiàvem en mantindre o incrementar el nivell de representació que havien tingut. Creiem
almenys des d'un punt de vista d'autocrítica, que havien fet una bona tasca dins del govern municipal i que tindríem un suport. Si aquest suport no s'ha produït, si aquestes dades es confirmen, si hi ha una baixada de 3 punts aproximadament, ara, si això es confirma, evidentment haurem de fer autocrítica perquè els resultats no són uns bons resultats. Estem parlant, en qualsevol cas, Salvador, que va ser necessari pactar sí o sí per resultats. Regidor amunt, regidor avall, una vegada més els pactes van estar ahí. Home, més enllà del parèntesi de l'any 2011, no ha hagut mai majoria absoluta i, per tant, evidentment, n'hi ha que pactar. I el soci natural és Compromís, que en aquests moments pues, bueno, han tingut una legislatura que ha sigut prou fructífera, en poques friccions, no? Molt poquetes friccions, i jo crec que al final tota la llavor feta durant tota una legislatura ficant cordura als números d'esta ciutat i tirant endavant d'esta ciutat, jo crec que al final pues, la gent, vulguis que no ho reconeix, quan estàs en una situació molt dolenta i fas el que tens que fer, ara, si dius, has pujat els impostos, estàs tal, i damunt estàs fent festes, pues home, la gent te diu, no és coherent, però si quan estàs pujant els impostos com del 24%, com els van pujar, obligats per el Ministeri de Montoro, hem tingut que fer tots els sacrificis i hem rebaixat 70 milions de deute, pues, home, jo crec que és una manera de pensar que la ciutadania al final reconeix que s'ha fet el que tocava fer. Salvador, estem veient precisament la Casa del Poble, el Partit Socialista. Això és en directe. Recordem, anem a tindre connexions en directe, en els distints companys, el nostre company Daniel Ardit, la nostra companya Begoña del Prado, per a conèixer ja el que són pues, això, la lectura que realitzen els diferents candidats a l'alcaldia de Gandia. La senyora Diana Morán, evidentment, en aquests moments pues no, estarà... No pareix que estiguin contents, no? No pareix que estiguin contents. Jo, de moment, veig que a poc a gent no s'estaran tots votant dins o bueno, no, prudència. Jo crec que prudència. La nota ara té que ser la prudència del president. Sí, sobretot això. Sí, és de veres, n'hi ha que ser molt prudents perquè encara que ja està molt avançat, ja estem quasi en el 50%, en el 45%, i els moviments ja són, si són 10, 10, 11, 9, i després l'altre de forma tossuda i matxacona està en 4-1, i jo crec que van haver poques variacions, pot haver algun regidor amunt o regidor avall, però des de luego els 13 regidors que marca la majoria absoluta, jo ara per ara ho veig molt difícil que varia. Carla, ¿cómo veis el tema de los pactos? Yo el tema de los pactos lo veo absolutamente normal, porque ya hace un tiempo, no, que es verdad, absolutamente normal. O sea, es que pueden ser pro natura, contra natura, antinatura, como los quieras llamar, ¿no? Pero los pactos son una realidad y existen. Creo que la época de mayorías absolutas es cierto que se ha acabado, pero para unos cuantos años. Lo cual no quiere decir que no vaya a volver, ¿eh? Ojo, pero sí que se ha acabado para unos cuantos años. Yo creo que en este caso también hay vientos que soplan a favor y vientos que soplan de cola, de cara. Entonces, claro, eso también se tiene que medir. Las últimas elecciones, es verdad que para el Partido Popular fue un golpe tremendo. Yo creo que ese viento que no sopla ahora a favor para el Partido Popular, pues también se puede ver reflejado en las elecciones, como se vio también en las autonómicas, ¿eh? También se puede ver reflejado en las elecciones municipales, en las elecciones europeas, porque es tendencia, es la tendencia. De la misma forma que pasa con el Partido Socialista, al revés. Esa tendencia marca hacia el otro lado, o sea, marca de subida. Por lo tanto, en el fondo, cuando hablamos aún hablando de pactos, hay una tendencia pendular que se sigue manteniendo con los dos partidos mayoritarios, que es el Partido Popular y el Partido Socialista, a todos los niveles. Entonces, unos llegan un momento y suben, y luego cuando esos bajan, suben los otros. Y eso es así. Que lo podemos adornar, por decirlo de alguna forma, con partidos minoritarios que pueden contribuir a la gobernabilidad, pues o de un estado o de una comunidad autónoma, de un municipio, pues eso es lo que vamos a tener durante varias legislaturas, yo creo en principio que es lo que apunta y es lo que estamos viendo también a nivel de Gandía. Por lo tanto, yo creo que es lógico. Tampoco el resultado de Gandía, yo por el momento también te puedo decir, yo esperaba que el Partido Socialista tocó suelo en las últimas elecciones. Fue el peor resultado de su historia. Entonces, no podía volver a bajar, tenía que subir, por pura lógica. Yo creo que por pura lógica. Y además, Carlos, perdona que te interrumpa. Un segundo, sí. Un suelo
también irreal, porque por 42 votos no consiguió el octavo concejal. Entonces, entonces también fue además exagerado ese suelo. Sí, porque por un poquito no tuvo el concejal número 8. Pero bueno, perdona, continúa. Sí, pero en cualquier caso, vamos a ver, la cosa es que fue el peor resultado de la historia del Partido Socialista. Eso es una realidad que no podemos negar. Por lo tanto, yo creo que desde ese punto solo podía hacer que subir el Partido Socialista. El Partido Popular se sacó un buen resultado, que eran 12 concejales, sacó un muy buen resultado, lo cual no impidió que nos quedáramos en la oposición, por, ya le digo, por el señor que encabezaba Ciudadanos en aquel momento, que era Ciro Palmer, que les dio su apoyo al gobierno de turno, porque en ese momento eran el Partido Socialista, era Compromís, en la coalición que llevaba junto con Compromís, y claro, les faltaba uno. Ese uno hubiera podido inclinar la balanza hacia un lado o hacia otro. Y fue la llave del gobierno, de un gobierno de izquierdas, nacionalista, y como usted quiera llamarlo, pero eso nos quitó al centro-derecha la posibilidad de hacer otro tipo de cosas en Gandía, que evidentemente hubieran sido mucho mejores de las que se han hecho. Carla, eso sí que estamos, lo tengo claro. Estamos viendo en pantalla esos resultados provisionales, recordemos. En el caso de Oliva, al 25,15% de l'escrutini, però almenys marca tendència. En aquest cas, veiem també una vegada més un empat tècnic entre Partit Socialista i Coalició Compromís en 6 regidors. El cas de Projecte Oliva, també molts bons resultats en 5 regidors, 3 per al Partit Popular, es desploma en el cas de la ciutat d'Oliva, i Ciudadanos obtindria un regidor. Recordem, són dades molt provisionals, és qüestió de mantindre aquesta prudència que tant hem advertit en aquest programa, però ahir veiem aquesta tendència una vegada més. El Partit Socialista pareix un poc la repetició, Salvador, de la jugada de les generals. Comença a tenir-se, de moment estem parlant, el panorama, el que és el mapa de la nostra província de roig, almenys significativament, parlem, recordem, 25% de l'escrutini. 25, no, 45. 45. Perdó. No, era Oliva. En Oliva. Sí, en el dia 45. Sí, pues bueno, sí, això sembla... És el que estava dient antes Carla, anem a veure, quan els aires te venen de cola i fa un mes hem tingut unes eleccions i bufaven en aquest sentit, doncs, tenia que ser molt difícil, justetet, en un mes, que les coses canviaren contínuament. A mi el que ressaltaria és que la participació ha sigut baixa i habitualment quan participacions baixes era quan l'esquerra patia, i sembla ser que ara el que ha patit és la dreta. Me dona la impressió. I és una cosa que n'hi ha que remarcar, perquè sempre s'hi diu, si n'hi ha una alta participació, n'hi ha més tendència a que la gent vote. No sé si això n'hi haurà que analitzar-ho, per què l'abstenció ara ha castigat més a la dreta? Doncs potser és que no estaven d'acord en els partits de dreta, i després no han volgut votar, no hi havia ningú partit de dreta que es representara adequadament. Dic jo, és una opció, i s'han quedat en casa, no ho sé. Però saps què passa? Que jo crec que és una època en general de canvis. Vull dir, no sols és una cosa. En el tema de l'abstenció és curiós el que estaves comentant, perquè de veres que és aixina, habitualment ha sigut aixina, però ha canviat. Habitualment veníem d'una època molt llarga de majories absolutes, també ha canviat. També. Entonces vull dir que de vegades, però això tenia també de les enquestes, no?, i de les teories, de les tendències. Mira tu, les tendències és que avui són A o blanc i demà són negres. I això és aixina, per què? Perquè depèn de la voluntat de moltíssims ciutadans. Entonces, poder valorar això per molts conceptes que tingues clar, per molt que el baremo vulguis tancar-lo, les horquilles vulguis obrir-les, és que ho mires com ho mires, mos sorprèn cada vegada més. O sigui, jo no n'hi ha elecció que no m'haig sorprès en aquesta ciutat. Pa bé o pa mal, però no n'hi ha hagut. És clave en noves perspectives, veritat? Claro, entonces és molt canviant, és tot molt canviant, molt, moltíssim. I en esta també se veu. Vull dir, en esta és evident que també se veu. Creemos també que és un reflejo de les generales, de les eleccions generales que hace poco que se han hecho, i sí, la majoria... Sí, no podia girar 180 grados, era muy difícil. No, lo que pasa es que Ciudadanos también es de veras sí, a nivel nacional sí, que sí que pot, sí que pot, claro, en 30 dies... No, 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 sí que pot girar, perquè en cada població... No feu corrides, per favor. En cada població hi ha altres realitats, a banda de les sigles han pesat. En el cas d'Oliva s'està veient, se'n fa impressió. En el cas de Gandia, les sigles han pesat. No s'ha valorat, jo crec que per igual el treball realitzat, però conjuntament amb aquest pes de les sigles hem de valorar també que hi ha una sèrie de candidatures que unes il·lusionen
més que les altres. Entonces, les tendències existeixen, i és evident que existeixen, en el cas del Partit Socialista, el vent li bufa de cara ara, de i cara sembla... No, de cua, de cua. Bueno. Que, home, si fora de cara jo estaria desvanida. Que l'impulsa a continuar i a treure bon resultat, i altres forces polítiques, pues, possiblement, no? En el cas de Compromís, no és que em vagin mal les coses, però ja en les eleccions espanyoles no ens van anar tan bé com pensaven. En les autonòmiques hem baixat 2 diputats, és a dir, tampoc els resultats no han sigut els millors que esperaven. Ara a Gandia, si es confirma, no són els millors resultats també esperats, però clar, tampoc no és cap debacle, no és cap catàstrofe, no. És una, un canvi de tendència a l'alça que tenien fins fa poc, ara lleugerament a la baixa. Facun, tinc bones notícies per a tu. Estem parlant de dades escoltades al 100%. Potries, teniu la primera majoria absoluta. Mira. Per part de Compromís, en este cas en Potries, 6 regidors, 2 el Partit Socialista, i es quedaria en un el Partit Popular. Potries, recordem, 100% de l'escrutini ja ha realitzat dates oficials per part del Ministeri. Capital Cultural. Exactament, Capital Cultural, està apuntant-ho Salvador. Estem parlant de resultats importants. Veiem el nostre regidor punxat en pantalla i els resultats, 6 regidors, recordem, Compromís, 2 Partit Socialista i un per part del Partit Popular. Evidentment, acabes de parlar, però el toco. Facun, com veus això? No és el primer. Que jo sàpiga, abans d'entrar, sí, ara m'he apagat els mòbils, els dispositius, no tenim tanta informació, però també m'arribava informació de Guardamar de la Safor, una població on sembla que també teníem 6 de 7 regidors que hi havia en dansa, no? Jo crec que no sé si la immensa majoria, però en molts dels pobles de la nostra comarca el pes de Compromís és un pes més que evident, i al llarg de la nit, si tenim ocasió, ho comprovarem. Hem començat possiblement per aquelles ciutats on no hem arrodonit tant els resultats com esperàvem, com és primer Gandia, després Oliva, però a poc anirem veient altres poblacions, a lo millor no tant de calat demogràfic, però on les nostres xifres també van en la mateixa línia que vam trobar l'altre dia en les eleccions autonòmiques, on crec que en 24 pobles, crec recordar, de 31 que té esta comarca, vam ser la força política més votada, en les autonòmiques, no en les estatals. Un regidor, en el cas de Potries, no teníeu tampoc massa implantació en la població. Què no, està passant? No, però és que Carme? No n'han tingut mai tampoc. És a dir, no és una, això per a nosaltres sí que no és una novetat, veus? Això ja ho teníem més o menys assumit, sí, perquè n'hi ha poblacions que és de veres, que per molt que facis o per molt que treballes o per molt que t'esforces, és això. I la gent també és de veres que vota molt a la persona quan més menut és el municipi. Sí. Quan més coneguda és la gent, Carla, quan més... No quedes en mal sabor de boca del que estem parlant. Dates al 100%, en el cas de Castellonet, teniu majoria absolutíssima, 5 regidors. Sí, passa sempre. Passa també, no, és que lo que hablamos... Vau tindre 4 i 1, però també vull dir, l'enhorabona des d'ací, ja puc adelantar-ho, l'enhorabona, perquè sí. Recordem que l'anterior alcalde, Rafael Escoblón, sí, que va faltar un companyer molt volgut, a més, en el poble, en molta ascendència en els ciutadans, ser una persona encantadora de treballar, ser pel seu poble, i jo penso que com a homenatge a ell està bonic dir-ho, no? I m'alegre moltíssim. Com estàs veient els resultats, Marina? Bien, opino que es verdad que en los pueblos se vota mucho a la persona, y Gandía está a mitad y mitad, ¿no? Llega a ser un pueblo, pero también se suele votar a la marca, aunque nuestros resultados no están siendo los que esperábamos. Està apuntant, Salvador, que estan actualitzant-se les dades. En cas de Gandia, el 57% de l'escrutini, en el cas de Gandia, el Partit Socialista cada vegada més indica aquesta tendència. Vox, en aquests moments... Vox sense possibilitat d'entrar, Podem tampoc, o sigui que... 11-9-4-1. Sí, pareix que la tendència marca això, consolidar-se aquests resultats. El Partit Socialista hauria guanyat en el cas de Gandia en 11 regidors, el Partit Popular es quedaria en 9, Compromís en 4 i Ciudadanos en 1. Ni Vox, ni Podem, ni Esvers, ni Demòcrates Valencians, en aquests moments, recordem, no haurien entrat en el que és la corporació. Dades ja quasi al 57%, sí. No estem parlant ja d'un percentatge reduït, com hem iniciat en aquest cas les nostres intervencions, estem dades ja
important, Salvador. I sobre... és difícil de canviar, perquè damunt, en el cas de Ciutadans, que havia començat en un tant per cent més baixet, veig que a poquiu no ha pujat massa en relació a l'inici, però efectivament, ha pujat un parell de dècimes. Clar, quan més es distancia, perquè el perill que té Ciutadans és el mateix perill que va tindre Podemos en les últimes eleccions, és que no, si els nostres televidents no ho saben, si no se supera la barrera del 5%, si es queda en 4,99, el regidor desapareix i se li adjudica a una altra força política. Clar, però jo veig que si cada vegada Ciutadans va incrementant el seu suport decimeta a decimeta, va distanciant-se a l'alça del 5% i és més difícil que caiga en el pou inferior al 5%. Per tant, ahir sembla que el ball està produint-se i es produirà, possiblement, si puc enganyar-me, però està entre el 10-11 del Partit Socialista i el 9-10 del Partit Popular. Dades, recordem, provisionals, però és moment ja com a tendència d'anar-nos-en al que és la seu electoral del Partit Socialista per fer un balanç del que està seguint esta nit electoral, del apassionant nit electoral del 26M, així a Gandia, en la nostra companya, en Begoña del Prado. Pensa que té allí a José Manuel Prieto a peu de canyó, d'alguna manera, per a donar compte del que està seguint ixe resultat electoral. Senyor Prieto, Begoña, bona nit. Què tal? Molt bona nit. Què tal? Bona nit, com esteu? Pues efectivament, arrel d'aixòs resultats d'eixe 45% escrutat, és moment de parlar en José Manuel Prieto i demanar-li pues, una valoració d'aixòs resultats. Bueno, li plantejàvem una pregunta a la ciutat, que era avançar o retrocedir, i jo crec que en aquesta pregunta està veient-se en els resultats que la ciutat ha triat majoritàriament seguir avançant, no detindre'ns en aquesta part del camí, iniciat el projecte polític. No eren suficients 4 anys, calien 4 anys més per a consolidar el projecte polític del Partit Socialista, i jo crec que arribats a aquest punt, amb la prudència de que falta molt de percentatge per recomptar, jo crec que la ciutat ha triat majoritàriament avançar amb les forces progressistes, avançar amb les forces d'esquerres, conformar un govern d'esquerres i majoritàriament donar suport a aquesta pregunta que plantejàvem a la ciutat. Si arribades aquestes eleccions municipals, plantejada la qüestió de si continuar amb el projecte polític o retrocedir, ha continuat pensant que calia avançar. Encara així, molta precaució dins d'esta seu del Partit Socialista esta nit. Nosaltres anem a mantindre la precaució, anem a mantindre la prudència, anem a mantindre la cautela. És un percentatge important de recompte, però farem una valoració al final d'aquest recompte amb la mateixa alcaldessa i candidata, on ja, hi haurà temps d'entrar en la valoració profusa del que van a ser els resultats del Partit Socialista. Però dins d'aquesta prudència esperem que la nit mantinga el camí i el to que ha començat amb l'escrutini amb els primers percentatges. Vos esperàveu dins del Partit Socialista aquests resultats, encara que recordem és el 45% dels vots escrutats? Insistís, que amb aquesta prudència que dona el percentatge que en aquest moment sabem i que en aquest moment tenim, jo crec que el Partit Socialista ha tingut un suport considerable dels ciutadans de Gandia. Un suport que crec que agraïm, i no sols agraïm, sinó que entenem que empatitza amb l'esperit del que ha estat aquesta legislatura, aquest govern municipal, aquesta campanya electoral, la campanya electoral que hem fet de tu a tu, de persona a persona, i crec que correspon al que el Partit Socialista ha plantejat en la manera de governar i en la manera de fer la campanya electoral. No estava en els cànons del Partit Socialista convertir-nos en una força tan majoritària en aquest moment, perquè ha sigut una legislatura molt complicada, perquè hem fet un esforç important en contenció en l'Ajuntament de Gandia per atraure a l'Ajuntament de la Quebra, i tenint en compte les mesures i la dificultat de la legislatura, aquest suport és més majoritari del que pensàvem. Pues Enrique, aquestes són les valoracions per part de José Manuel Prieto. No sé si des de la taula teniu alguna pregunta per a fer-li a José Manuel Prieto. Salvador, no sé si voldries preguntar-li alguna cosa a José Manuel. No, José Manuel, simplement que restos indiquen que va haver molt poqueta variació. Estic haciendo una... Saps que te vaig comentar que tinc una fulla de càlcul i que on calcules restos i n'hi ha molt... O sigui, l'últim regidor se l'han dut el Partit Popular. Per tant, va ser molt difícil que el Partit Popular millore. Per tant, l'11-9 va ser... està pràcticament consolidat. Està content. Sí, però com sóc el responsable de traslladar contenció,
Està clar, jo crec que el que cal és traslladar contenció i per respecte també al percentatge de recompte que queda pendent encara per calcular i per obtindre. Crec que el Partit Socialista està en el camí encertat, ha rebut, ja ho he dit en la primera intervenció, un suport majoritari en esta ciutat, un suport de primera força política, sense discussió, i a partir d'ahí, conforme vaig avançant el percentatge, veurem en quin número de regidors es consolida, però crec que estem parlant d'un suport majoritari en Gandia a l'opció i a la manera com s'ha governat, a la manera com s'ha gestionat, a la campanya que s'ha fet, a la tranquil·litat amb què s'ha parlat en la ciutat, sense lío, sense enfrontament, i crec que això s'ha valorat. Molt bé. En qualsevol cas, enhorabona, José Manuel, Begoña, gràcies per aquesta primera connexió. Seguirem estant informats en vosaltres des de les seus electorals. Gràcies i fins aviat. Gràcies. M'acaben de dir que l'alcaldessa Diana, o candidata per el Partit Socialista, Diana Morant, acaba d'arribar a la seu. En properes connexions podrem fer i podrem parlar ja amb Diana Morant. Uh-huh. Ahí estarem. Bé, en qualsevol cas, continuem amb més dades perquè això no para d'evolucionar. Parlem, per exemple, de Lloc Nou. En 100% de l'escrutini, el Partit Socialista hauria també guanyat les eleccions, Salvador. El Partit Socialista en 4 regidors i Compromís també un bon resultat en 3 regidors. El Partit Popular no tindria representació. On hi ha hagut un canvi és en el cas de Miramar, no canvi de color, sinó de persona. Estem parlant que Asensio, evidentment, ja no continua com a alcalde, però la candidata ha replegat el testic del senyor Asensio Llorca i estem parlant de 8 regidors. 8 regidors pel Partit Socialista, Compromís 2 i el Partit Popular 1. Són dades oficials, recordem, per part del Ministeri. En qualsevol cas, pareix que la tònica continua seguint la mateixa, Marina. Però és el que diuen al principi, jo crec, que és la tendència que n'hi ha, que ens marca a tots a nivell nacional, el que passa després normalment a municipals, autonòmiques, i ara en aquest cas també, perquè han coincidit en les europees. Per tant, jo crec que és més de lo mateix, més del mateix. No podem fer pràcticament cap diferència, excepte que sempre n'hi ha alguna excepció, i això és de veres, com parlàvem abans també, d'altres municipis, però bueno, són excepcions. Jo crec que la tendència general està clara, que hi haurà que respectar-ho, perquè en qualsevol cas jo penso que siga el resultat que siga, és la decisió dels ciutadans. Els ciutadans ho han volgut. Per tant, són els ciutadans els que faran que el govern d'una ciutat, en aquest cas perquè parlem de Gandia, continuï sent fruit d'un pacte entre Compromís i el Partit Socialista, i ho han decidit els ciutadans, i des d'ahir jo crec que mereix el major dels respectes. O sigui, en això res que dir. Podem debatir si això, des del meu punt de vista, podria ser més o menys acertat, però ja políticament, ja des d'una vessant diferent, no? Que per a mi no ho és, evidentment no ho és, perquè pense que les polítiques de l'esquerra, les polítiques socialistes, no mos porten al lloc de creació d'empleo, de millora de l'economia, no considero jo això. Salva, jo ho sé molt, però jo no pense igual. Per tant, sí que m'hauria agradat... Per això estan en diferents formacions. Claro, evidentment. Però si és que és lògic i no passa absolutament res, això n'hi ha que veure-ho en total normalitat. El que jo sí que penso és que després que passen aquestes coses, tot el món té que fer-se un mirar. És a dir, perquè no per traure una majoria o més vots un té que pegar un salt i situar-se en la cúspide d'algo, perquè després la vaca és més gran, ni tampoc té que afonar-se perquè ha baixat algun regidor, però si és que ha sigut decisió de la gent. Per tant, el que n'hi ha que fer és, en el cas de ser oposició, fer una bona oposició, en el cas de ser govern, intentar i desitjar-los a vostès que facin, per l'amor de Déu, el millor dels governs que puguen, evidentment... No, però a mi no em mira, senyora Ripoll, no en serio, ho dic molt en serio, a mi no em mira, perquè de moment, jo, i no vull tallar-la, no vull tallar-la... És que tinc que mirar algú, puc mirar a la paret, però... No, a mi no té per què mirar-me, no, però ho dic en tota l'estima que li tinc, vostè ho sap, no em mira perquè... Ningú ha decidit encara si nosaltres conformarem o no conformarem govern municipal a la ciutat de Gandia. De moment no tenim ni siquiera el 100%. Efectivament, no veu que no és l'única opció possible. No, senyor Ripoll, no és l'única opció possible. Sí. Una és la que vostè planteja, n'hi ha altres opcions. M'entén? Sí, no seria la primera volta de govern, en què... Un pacte de govern o de legislatura, d'investidura o de l'oficina. Això encara és pront, sí. Per saber si nosaltres entrarem o no entrarem en un futur govern municipal. Però que d'una forma o una altra, caldrà... és la meva opinió. Sí, jo veig la pateta per baix la però porta, és que sincerament. Com vostè dona per suposat que nosaltres conformarem govern,
és molt probable, és molt possible, però també existeixen altres eixides a una situació si es confirma, si es confirma les dades que hi ha. Jo espero que no t'hagis sentat mal, perquè solo és la meva opinió i tu ja ho saps. Que no, per suposat. Però no obstant això... És per no donar per suposat, perquè calla, m'entén? No, jo te parlo solo de l'experiència que hi ha hagut en aquesta ciutat, i punto final, i és el que n'hi ha. Entonces, com ja ho ha vist, ja ho han patit, ja ho han vist els resultats, pues entonces yo pense que esa es una posibilitat. Sí. Que podria ser d'investidura o d'un altre tipus de pacte, pactes puntuals, pues això ja ho veuran vostès, que nosaltres ahí no tindrem res que veure. Però segur, a més, en això també segur. Una altra cosa també és que se facin pactes puntuals, que això passa en totes les legislacions, totes les escenes polítiques, perquè passa a nivell autonòmic, passa a nivell estatal, que n'hi hagi pactes puntuals en algun tema, en algun assunt, que siga pel bé de la ciutat, o que tots els grups polítics en representació municipal consideraren que és pel bé de la ciutat. Entonces s'aprovaria per supost i s'apoyaria sense cap de problema. Però el que jo li diria a vostè és que nosaltres ja hem vist l'experiència, és que ja l'han viscut i no l'han viscut una vegada, és que l'han viscut moltes vegades. Veiem, Carla, imatge en directe, no tenim el 100% de l'escrutini, però Diana alça el braç a l'aire, pareix que d'alguna manera donant ja per bons els seus resultats, estem ja en el 70% de l'escrutini, dades ja evidentment molt elevades, és molt difícil que en aquests moments canviï massa la cosa, però en qualsevol cas veurem en els pròxims minuts balanços dels distints candidats que es presentaven a aquestes eleccions. Veiem l'alegria ahir per part del Partit Socialista, militants i això, familiars inclús, veiem per ahir la mare de Diana, s'abraça Diana, distints, pues això, pues la fotografia és aquesta alegria per part del Partit Socialista, com no podia ser d'una altra manera. És que és normal, això és molt bonic, qui ho ha viscut ho sap. És a dir, viure aquest moment de sensació, de guanyar unes eleccions, de saber que tanta gent ha depositat la confiança en tu, me pareix absolutament normal. Està prohibit dir-ho en esta taula, és un topicazo, però és la festa de la democràcia. Que poc m'agrada a mi aquesta expressió. A mi tampoc, però... Tenia que soltar-la per veure-vos la cara. Sí, l'han dit en diverses ocasions, sí. Jo li vaig dir a Diana que anem a fer un Messi. T'ho pots creure? Un Messi. En què consistís, el del Messi? Això explica-ho. Ah, vale. Yo no lo tenía tan claro, no lo tenía tan claro. Imágenes en directe, la alegría, ahí está en este momento. Era més un desig que a lo millor una base científica, saps? Sí. També t'ho tinc que dir. Ja els nostres companys de realització que vagin preparant-se, que anem a donar més dades. En este cas, de Beniflà, de Villalonga i de Guardamar de la Safor. Anem a iniciar lo que és aquestes dades en el cas de Guardamar. El 100% de l'escrutini ja... I ho avançava abans, Facun, pareix que ahir gent de Guardamar ha guanyat ja en aquest 100% dades oficials en 6 regidors, el Partit Socialista, en aquest cas, Salvador, ahir no estàs tan de enhorabona, almenys tot podien ser alegries. No, en Guardamar. Guardamar sempre ha sigut un municipi un bastió amb moltíssima força de compromís, de gent de Guardamar. Des de fa molt de temps, i per tant, bueno, és lògic, sobretot el que estàvem comentant així moltes vegades, que se vota la persona, i si les persones d'allí de compromís són conegudes i reconegudes, doncs és lògic que continuï. Sí, allà va començar la tasca en Pep Martínez Moncho, i després pues bueno, la gent que l'acompanyava ha continuat aquesta tasca i la veritat és que la gent sembla estar contenta i, bueno, i ho ratifica en aquests resultats magnífics. Per tant, enhorabona a Rosana Seguí, que és continuar sent l'alcaldessa de Guardamar. Ens n'anem ara a Villalonga, els nostres companys de realització que vagin fent els seus deures. Bé, estem parlant del 41% en aquests moments a Villalonga, 41% de l'escrutini, ahir sí que el donarem una vegada més, Salvador, l'enhorabona. 5 regidors teniu en Villalonga, el Partit Socialista. En aquests moments, pareix que sí. El compromís hauria obtès 3... No, allà són 11. Són 11, doncs ahir m'he equivocat jo. Bé, però en qualsevol cas, el Partit Socialista, 5 regidors, compromís 3... Ahí está en pantalla. 5 regidors per part del Partit Socialista, 3 compromís, 2 el Partit Popular i Fer Poble, un regidor. Estem parlant que no és majoria absoluta, evidentment. Pues és una situació endemoniada, Sí, perquè les relacions no estan massa... Sí, ahir les qüestions personals han primat en molts casos. Però a pesar de tot, Salvador, veiem ahir el senyor Enric Llorca ostentant les sigles del Partit Socialista, que obté un bon resultat. Jo crec que governarà, no té la majoria absoluta, jo crec que cada partit ahir se votarà a si mateix i governarà en minoria.
perquè no crec que Compromís el recolze. No, jo tampoc. Ni crec que Compromís recolze el Partit Popular. Jo tampoc, dic Paco. Bé, en qualsevol cas... No, aquí les relacions no estan gens normalitzades. Sí, allí és una qüestió personal i, bueno, quan s'enreda la Xina... És que aquestes coses també passen, eh? Sí, sí. I sobretot en els municipis menors, sobretot. El factor humà no és solament una novel·la de Graham Greene. No, és algo muy importante, yo creo, Sí, muy importante. I ens anem a un poble més de la nostra comarca, en dades ja escrutini del 100%, en aquest cas Beniflà. Els nostres companys de realització estan preparant aquestes dades perquè puguem veure els nostres televidents en pantalla i aquestes dades de l'escrutini, recordem, al 100% ja, dades oficials per part del Ministeri d'Interior. Beniflà, el Partit Socialista hauria obtès, pues això, hauria guanyat les eleccions, però no en majoria absoluta. Estem parlant de 3 regidors, ahí està en pantalla, per fer la tasca de la nostra realització, 2 per part del Partit Popular i 2 per part de Ciudadanos. Sí, perquè aquest Compromís no es presentava. Perdó, sí. En el cas, pues, enhorabona, Marina, per estos resultats en Beniflà. M'he equivocat, jo he apuntat així Compromís. No, pues és Ciutadans. Entre qüestió de taronges, a vegades uno... Ahí pot perdre l'alcaldia si pacten. Sí, ahí podria anar a l'alcaldia. Sí, podria canviar el color de l'alcaldia en este cas. Per fi, també, t'hauria que dir-ho. Bé, en qualsevol cas estan a produir... Un pacto de perdedores. No sabemos lo que va a pasar. Bueno, de eso sabéis mucho en Galicia, de pacto de perdedores sabéis mucho. Una vez. Pero menudo por órdago, por órdago. En este cas estem parlant, evidentment, que el Partit Socialista, una vegada més en la nostra comarca, està, recordem, tenint de roig la comarca de Safor. Per regla general estem veient que són uns resultats que estan predominant en la nostra comarca, Miramar, en el cas també de Gandia, evidentment, la capital de la Safor, i altres municipis. Seguixen avançant el que són els percentatges. En Oliva com està? Oliva ara ho mirarem, perquè no tenim temps per a tot, perquè són 31 pobles així en la comarca, ara ho consultarem. I Tavernes també estarà molt curiós. Mira, el nostre equip de realització és meravellós. Estem parlant... Un aplauso general, senyor José Luis Estrubo i company. Tenim ahir... Ha invariat sensiblement en relació a l'anterior. Exactament. Estem parlant que Projecte Oliva està tenint un resultat molt, molt bo, per no dir excel·lent. En 6 regidors. En qüestió de vots, la coalició Compromís té mateixos regidors que la coalició Compromís en aquests moments. 6-6. El Partit Socialista tindria 5 i estem parlant una vegada més que els menuts ahir tindrien la clau també de govern. En 3 regidors, el Partit Popular, i en 1, Ciudadanos, que recordem, el senyor Salazar ostentava per part de lo que és la candidatura. En el cas d'Oliva es presentava per primera vegada en aquests segles, perquè evidentment és un altre dels veterans de la política en la comarca, el senyor Pep Salazar. El 67% crec que estaven dient, no?, en el cas d'Oliva. Dades ja molt importants. Salvador Díez? En el 76%, 11-9, ha tornat a canviar. És que l'últim resto està ballant entre el PP i el Gandia. Tavernes, ja tenim dades. Estem parlant, escoltat, encara un percentatge molt mínim, en un 5%, Tavernes, algun problema haurà hagut en alguna... Ahí passa alguna cosa. Sí, en alguna taula o algun col·legi electoral que no ha tancat el seu debut. No, perquè llavors no poden ser aquestes dades... No està Compromís. No està Compromís. Claro. Sí, evidentment. Algo falla i falla. No, falla simplement el fet que són un 5%, potser simplement una primera taula és molt poc per a marcar ningú tipus de tendència, però bueno, en qualsevol cas, ahí vinguem les primeres dades de Tavernes, que evolucionarà molt ràpidament, evidentment, perquè en el cas, per exemple, d'altres ciutats d'entitat, com és el cas de Gandia i també Oliva, ja estem parlant de percentatges molt, molt elevats. D'ací no res, recordem, anem a anar a aquests seus electorals, els nostres companys, Daniel Ardit i Begoña del Prado, comptarem amb diferents protagonistes. El 76% ja en el cas de Gandia. Poques variacions, Salvador, estem parlant... 11 regidors per part del Partit Socialista, 9 el Partit Popular, 4 la coalició de Compromís i també un regidor per part de Ciudadanos. Bon moment també per a veure, si voleu, possibles pactes, la cosa com podria quedar en qualsevol cas, per, diguem, lògica aritmètica, el Partit Popular i Ciudadanos no suma. I una vegada més sí que suma, evidentment, en aquests 11 regidors per part
el PSOE i en 4 de Compromís podien formar més govern inclús, per què no aventurar un possible govern en solitari de la senyora Diana Morán en possibles pactes puntuals. No sé com ho veus, Facund. Jo no ho he de veure, ho ha de veure més gent. Jo, evidentment, sí, i més que vosaltres sou assembleari, no, recordem. Efectivament, no, però jo quan he fet el comentari anterior era perquè, com que Carla repetia la idea, per a que no quedarà com a única referència, simplement que eixa és una possibilitat, la de conformar un nou govern, si això es manté... 82 en 30 ja, estan, diguem-ne, estan xivant des de realització de 11, i veiem 4, que es manté igual. O podien haver altres alternatives. I quan jo dic altres alternatives, una de les alternatives possibles que podria haver és un govern en solitari del Partit Socialista amb acords puntuals en fi, que podrien sorgir. Perquè no hem d'oblidar que en primera volta fa falta majoria absoluta per a triar l'alcalde o l'alcaldessa, però si no és triat en primera volta, després automàticament la llista més votada és la encapçada. Des d'aquest punt de vista, jo recorde que aquest segon invent ja es va practicar en aquesta ciutat. Nosaltres vam donar suport puntual en el seu dia a una candidatura encapçalada dirigida pel Partit Socialista, però sense entrar a formar part, almenys inicialment, en el govern. Després, al llarg de la legislatura, van pensar que era millor entrar a formar part del govern, però que no és una fórmula nova que no s'hagi practicat mai així o en altres llocs. És a dir, quan hi ha una majoria suficient o més destacada, deixes governar a aquest partit i la resta es dedica a donar suport a certes accions. Tampoc no dic que sigui aquesta la solució, simplement dic que no n'hi ha una única eixida davant el que indica les xifres. El que sí que és veritat és que tot apunta a que almenys, no sé si tota la legislatura, però almenys una part de la legislatura l'encapçalarà. Estem parlant de coalicions, Facund, en el cas de Gandia estem parlant de coalicions, pactes... Este és un altre tipus de coalició. Exactament, ahí anem. Anem al cas d'Ador, un 100% de l'escrutini. Ahí veiem ixa coalició, recordem, entre el Partit Socialista i Compromís, molt bon resultat, 7 regidors en el cas d'Ador, majoria més que absoluta, absolutíssima, i el Partit Popular es queda només en 2 regidors. Recordem, Ador va ser un municipi que en el seu moment el senyor Juan Biestruc va tindre majoria absoluta. Estem parlant una vegada més, canvi total del color polític. Carla, com ho veieu? Sí, que aquestes coses passen, és el que dèiem abans. És a dir, això és pendular i quan uno té una majoria absoluta i més absoluta en el que suposa la responsabilitat de governar, arriba un moment que s'acaba. I moltes vegades no s'acaba d'una forma suau. S'acaba d'una forma abrupta. Claro. Entonces, pues este es uno de esos casos en el que ha passat esa situació. Encara, de tota manera, pues el PP manté 2 regidors, és a dir, que continua la representació en el poble d'Ador, per tant, també, pues tirem avant i anem avant. O sigui que altres no poden dir el mateix, claro, també, però... Però ahí estem, aguantant el tipus, que és l'important també. I és el que al final, és que és el que decidís la gent. Jo és que com això ho tinc tan assumit que no... És la decisió del poble. És que és aixina. A vosaltres mos pot agradar més o menys, però és la decisió de la gent. En la meva opinió pot estar més encertada o més enganyada, més desacertada. Però, claro, però dona igual, és que això funciona aixina, és aixina i és el que serà. Entonces, al final, els ciutadans d'una població, en este cas de Gandia, pues tindrem el que han votat. Estem precisament veient ja el 89%, Carla. Les xifres, d'això de xifres amb Salvador Gregori, grans xifres, 89%, ja pràcticament impossible que valgui la cosa. 11, 9, 4, 1. Ja ho havíem comentat abans, que en el 40% que se manifestava, i sobretot per els restos dels altres, per els restos no, per els percentatges dels altres partits que no tenen ninguna possibilitat d'entrar i en el qual podria fer canviar la estructura de la composició dels escons assignats, pues tot el pescador estava vendido. O sea, i sols podia estar ballant un regidor amunt o avall, res més, l'últim regidor. I si l'últim regidor en aquest cas en concret era del PP, quan estava en 10-10, l'únic que podia ballar en tot cas, i estava molt pròxim el del Partit Socialista, entonces l'únic que podia ballar era el del PP, que bueno, ja hem vist que ha tornat a ballar, ha hagut un moment que ha estat 10-10, però és, vamos, en el 89%, i en aquesta diferència tan enorme n'hi ha govern de progrés en la ciutat de Gandia,
si Compromís, bueno, pues pensa que... Estem veient en pantalla, Carla, que una seu que em pareix que coneixes prou sí, bé. Sí, prou bé, estem parlant de la seu del Partit Popular, sí, d'ací uns minuts sí. connectarem en directe el nostre company Daniel Ardit en algun dels protagonistes. Veient que, evidentment, l'alegria en esta seu electoral no es manifesta per ningú costat perquè, evidentment, els resultats no han acompanyat. És lògic i és normal. Sí, saps què passa? Que quan uno porta també anys en política ja ho ha viscut pràcticament tot. El quedar-se a punt, el no arribar, el quedar-se molt per davall de lo que esperava. És que ja ho han vist, els que portem ja ho han vist tot, no? De tots els colors. Claro, i coneixes lo que és l'alegria suprema, coneixes lo que és la mitja alegria, coneixes la tristor, per supost també, i coneixes totes les sensacions. Entonces, lo que a mi me dona molta llàstima, o sea, és veure les caretes d'alguna persona, sobretot, ja te dic, de la gent jove, eh? Me sap molt mal, però són lluitadors com a ningú, i ahí estan, i continuen, i continuaran, demà pel matí continuaran, i el dilluns continuaran, i tornaran a fer d'este partit un partit com el que és un partit gran, en ànsies de governar, en possibilitats de governar, i clar, i tenim 4 anys per davant, també, en qualsevol cas, si això continua així. Per tant, no tenim cap de problema. És de veres també que la tristor avui pues, té que ser manifesta. A més, esta gent ha treballat tota la jornada d'avui, com tots els partits, els seus interventors apoderats, i clar, tenen que tindre tristor seguim, ara mateixa. Seguim, Carla, el repàs de lo que és la comarca de Safor, el nostre servei de realització. Sí. Diguem, 45%, en el cas de Palma, ja també simptomàtic. Sí. Parlem de 4 regidors, Compromís, ahir en estos moments s'afiança com a la principal força política, no en majoria absoluta, en el cas de Palma. El Partit Popular obtendria 3 regidors i a 2 es quedaria el PSOE. Jo et vull destacar una cosa, Enrique, si em permets, només clar, un apunt, que de les 5 majories absolutes o relatives que van vislumbrant-se a partir d'ahir, 4 estan encapçalades per dones, en el nostre cas. En el cas de Compromís, 4... I ja era hora, no? Sí, home, i tant que era hora, perquè sempre, en fi, mos queixem, almenys en el meu partit, que les dones, pues, bueno, potser no donen el pas tan ferm o tan evident o tan... Això. I o no les deixen. O no les deixen. Bon apunt per part de Marina. Sí, sí, sí. Això també és veritat. Però de les 5, 4 són encapçalades per dones. Gandia ja està comentant-me, ho està xivant per així, per baixet, Salvador, al 90%, això em pensa que ja no canvia ningú. Està el pescado vendido, com ha dit. Està el pescado vendido. El nostre servei de realització, perquè no diguem després que no... Home, li hem de donar la bona a Salvador. Ara ja, de forma oficial, un aplauso. No diria ja només per la victòria, sinó perquè Salvador passa a ser regidor electe de l'Ajuntament de Gandia. Sí, mira, si és de veres. Quin número anaves en la llista? El 8è. Sí que no és de veres. Encara que baixi un parell, encara que el quede. Bueno, si baixa a mi no m'importa, entre Salvador, però si baixa un parell tampoc m'importa. Venerdrà, veiem, 53%, hi ha dades molt elevades, evidentment que la cosa pot canviar d'aquella manera, perquè estem parlant que la victòria és absoluta, no absolutíssima, per part del Partit Socialista, obtindria 7 regidors. En 1 es quedaria el Partit Popular i Compromís 1. El canvi, el relleu de l'Oles Cardona, sí. Pareix que també ahir es vota molt a les sigles, no? Sí. No només a la persona. Hi ha hagut un relleu i a pesar de tot... Jo no crec que sigui soles a les sigles, que també, però allí l'Oles Cardona jo crec que ha fet una bona imatge, o sigui, té una molt bona imatge, perdó, ha fet una bona llavor, i després el que l'ha substituït, que no me'n recordo, com li diuen, Toni, pot ser? O no me'n recordo. O Federico, no sé. A més, és una persona que també ha estat molt, ha sigut la seva mà dreta i també s'ha manejat molt per el poble, quan l'Oles, que està treballant en la delegació de govern, doncs és el que ha fet, diguem, de la seva mà dreta, i s'ha fet de voler per al poble. El que una cosa volia apuntar simplement és que, jo no sé, encara estem molt pronte, però d'aquestes dades podria haver un canvi també de la distribució dels diputats provincials. El que sembla és que el Partit Socialista el tindria garantit, però, en fi, a partir del que jo veig, el del Partit Popular, no dic que desaparegui, però podria perillar i podria canviar de mans. Podrien haver molts canvis en qualsevol cas. Ens n'anem a la seu electoral del Partit Popular, on el nostre company Daniel Ardit té 9 protagonistes, en aquest cas l'altra cara. Veiem la cara positiva, la cara amable, la cara de la victòria, i veiem ara l'altra cara, la part del Partit Popular, amb molta esperança, una candidatura molt xula de Víctor Soler, que pareix que no ha obtès el resultat que esperaven, evidentment. Tenim ahir a Daniel Ardit i al seu costat, acompanyat per Vicent Gregori. Daniel. Thank you.
Hola, què tal, Enrique? Pues sí, estem així a les portes de la seu del Partit Popular en directe per a veure un poc les primeres valoracions, en este cas, del secretari general del Partit Popular i número 2 de la llista, a eixa alcaldia de Gandia, Vicent Gregori. Vicent, molt bona nit. Molt bona nit. Estem parlant ja d'un 89,10% escrutat, 11 regidors per al Partit Socialista, 9 per al Partit Popular. Quina seria... Podem parlar encara de contenció o ja una valoració definitiva? Bueno, la valoració, evidentment, encara no és del tot, no és positiva, almenys no és l'esperada. La contenció és que fa referència a la comparativa de Gandia en altres ciutats de l'entorn, de la província de València, del seu calibre en quant a número d'habitants, que hem vist que en altres poblacions han sigut pràcticament un descalabro per al Partit Popular i així ens hem mantès, no? Per això un poc pues, estar mitjanament contents, tot i que el resultat no és l'esperat, evidentment, en quant a les intencions que tenia el Partit Popular, que no sols era guanyar, que no ha sigut per alguns vots, però sinó també governar la ciutat, i això sí que ja veiem que no va ser possible. Que no serà possible, a més, estar ahí en el Partit Socialista, però es pot revalidar ese pacte amb l'actual Compromís més Gandia Unida, que fa més complicat no acomplir aquest objectiu, no?, d'arribar a l'alcaldia. Sí, jo crec que en aquestes eleccions també se barallava no sols els vots de cada partit, sinó els vots dels blocs, no?, que feien referència. Venim d'unes eleccions generals que relativament han estat fa un mes. Això també ha marcat una tendència general. Si veiem els resultats que ha hagut a tota Espanya, el Partit Socialista ha arrasat, ha tingut un bon resultat, i per això nosaltres parlàvem que així a Gandia ens hem mantès. Per això estem contents i volem agrair a tota la gent que ha continuat depositant la confiança en el Partit Popular de Gandia, tot i no ser el resultat esperat. Bueno, Víctor Soler, el candidat, el líder, vindrà quan estigui al 100% escrutat. No sé, Enrique, si des d'ahir plató teniu alguna pregunta per a Vicent. Pues sí, evidentment, no en els resultats esperats, no, Vicent? Sí, així és, no són els resultats esperats. Nosaltres barallàvem millors resultats, tant en vots com en el número de regidors, però bueno, al final la ciutadania ha parlat, i jo crec que bueno, pues en aquest resultat també nosaltres farem un anàlisi, però ja t'he dit, per una part sí que estem contents en aquest aspecte de que en comparació amb altres ciutats pues ens hem mantès, tot i insistir, no ser el resultat que el Partit Popular esperava. No res, gràcies Vicent, gràcies Daniel, continuarem en noves connexions, evidentment ja en el que és el candidat en Víctor, que d'alguna manera, pues, com és lògic, no ha tingut una bona nit. Gràcies per tot i fins aviat. Gràcies a vosaltres, adeu. Bé. Estem parlant de més dades. No estic aquí de realització, que no riga tant que estic sentint per allà darrere rises. No sé exactament per què, però bueno, en qualsevol cas, Alfauir i Daimús. En el cas d'Alfauir, el 100% ja de l'escrutini. Estem parlant de xifres molt similars al 2015, pràcticament calcades. En aquest 100% de l'escrutini, el Partit Socialista hauria guanyat les eleccions en Alfauir en 5 regidors, 2 per part del Partit Popular. I ens anirem també després a un altre municipi, a Daimús, però en qualsevol cas ja també veiem una vegada més la victòria per part del Partit Socialista en Alfauir. Ahir era una població que ja, diguem, comptàveu, no, Salvador, que anàveu a guanyar respecte al resultat, a més de la passada legislatura. Sí, Alfauir habitualment, pues, últimament, millor dit, ha estat governada per el Partit Socialista i, bueno, pues, si ara, a més, tens el vent de cola que estàvem parlant fa poc, pues, lògicament, ja que s'estava governant, pues, encara possiblement amb més força s'hauran tret els resultats. Estic actualitzant la web, però no, deu haver algun problema. I no sé si tindreu dades. Haurà hagut algun problema en el ministeri? N'hi ha algun problema en el ministeri, perquè no, en aquests moments no tenim ningú tenint dades, però sí que hem tingut, doncs, fa no res, no? Estàvem parlant de xifres del 90%, i en això ja és més que Alfauir. Sí, jo crec que ahir no n'hi ha moviment. Val, en el cas d'Alfauir, estàvem veient-ho en pantalla en aquests moments, el que havíem comentat abans, això és 5 regidors,
5 regidors per part del Partit Socialista que hauria guanyat les eleccions en el municipi d'Alfauir. En el cas de el Partit Popular pues no obtés uns bons resultats, moltíssim menys en dos regidors. Bé, en el cas de Daimús la cosa pareix que és ha variat. Ja dic que han perdut en aquests moments connexió via internet en el que són dades del Ministeri, però en el 21% el que ha pogut veure fins al moment, el 21% de les dades que tenim en el cas de Daimús, de l'escrutini, el Partit Popular hauria guanyat les eleccions en 7 regidors. No m'ha donat temps a apuntar més, en la connexió ja està restablida, ja està restablida, doncs actualitzem i segurament ja podem veure. Estàvem parlant d'això, uns 7 regidors el Partit Popular. A veure si... No, reiniciem. O sigui, no puc donar les dades en aquests moments en el cas de Daimús. Però ahir anem a anar, el nostre equip de realització ja va preparant aquestes dades en el cas de Daimús. Recordem, fa uns minuts estava al 21% i el Partit Popular pareixeria que hauria guanyat en aquest municipi. Novament, perquè ja es governava, per tant, suposo que també estaran satisfets del resultat. I pense que en aquest sentit ja estan ahí. Veiem Daimús, sí. No veig exactament l'escrutini, però en qualsevol cas l'escrutini deu estar al voltant del 30% com a molt. És un municipi 21%, encara continua 21%. 7 regidors, el Partit Popular, competent la taula, que no havíem pogut dir abans per falta de dades. Encara n'hi ha marxa per poder moure, però en qualsevol cas jo crec que és molt... Sí, però la tendència és molt òbvia. Jo crec que està clar que el Partit Popular governarà Daimús. No obtindria un resultat massa positiu, els dos regidors. Ahir n'han tingut... Ahir n'hem tingut, disculpeu, pensava que havia tancat, no sé per què no s'ha tancat. El PSOE, un regidor... N'hem tingut més, sí, no són uns bons resultats. No sé, Marina, com veus els resultats, en aquest cas sí que... Rosana, la companyera Rosana sí que estaria i crec que seria un bon resultat perquè no teníem res. O sigui, per almenys representació en l'Ajuntament i empezar a oír la voz de Ciudadanos va ser possible. És positiu. Bé, poc més ja esperar el que són les 6 connexions en directe en les diferents seus electorals. No sé si és moment ja també per anar a algun altre municipi, per exemple, en el cas d'Oliva, no sé en aquests moments com puga estar la cosa en aquesta ciutat. Estem parlant d'edats ja importants. En el cas de Palmera, abans d'anar-nos a Oliva per a parlar de grans ciutats així en la comarca, en el cas de Palmera, veiem, com no, una vegada més, el senyor Àlvar Català, incombustible Àlvar Català. Este sí que no falla, Facun. Ser regidor. Josep Mel, que estava cridant, era el meu germà, que és el número 2 de la llista de Palmera, per a dir-me, suposo, el resultat. Anava de 2, el teu germà? El meu germà anava de 2, sí. I sí, era un resultat esperat, el Partit Popular. En fi, no entrava dins de les quinieles amb possibilitat de representació i el Partit Socialista, perquè hem de tenir en compte que alguns municipis han canviat de representació. Palmera ha passat de 7 regidors a 9 i ara és més fàcil obtindre representació que el del que era abans, perquè els regidors ixen amb menor quantitat de vots. Tot 7-2 era una de les possibilitats. No era una urbana, evidentment, al teu germà i a Àlvar Català, com estàvem dient, perquè el senyor Àlvar Català, recordem, qui no el conega, difícilment pugui ser així si seguís l'actualitat política així en la nostra comarca, perquè estem parlant d'un dels més veterans, junt a Asensio, junt al senyor Boro Femenia, estem parlant d'històrics d'ací de la democràcia en la nostra comarca. D'ací no res, estem parlant que ens anirem a Oliva per a conèixer ja algunes de les valoracions, perquè tenim dades ja, percentatges interessants. En el cas d'Oliva, el nostre equip de realització està preparant les dades per allà poder d'alguna manera fer aquesta primera lectura en algun que altre protagonista que ara l'escoltarem segurament, ja sigui David González o altres protagonistes de la jornada. En el cas d'Oliva parlem que en aquests moments l'escrutini ja és xifres molt importants i aquest 70% que difícilment, evidentment, pugui tindre grans variacions. Sí que potser pugui metjar-se algun que altre regidor per la part de baix, però en principi marca un empat tècnic entre la coalició de Compromís i Projecte Oliva, que no és que sigui una novetat, perquè les passades eleccions ja va tindre també molts bons resultats, però incrementa el que és la representació en la corporació municipal. Estem parlant, en el cas d'Oliva hi tenim el 70% i escaig, en el cas d'Oliva
70% i pico, 70,5% en el cas d'Oliva, 6 regidors per part de la coalició Compromís, 6 projecte Oliva, 5 Compromís, perdó, 5 PSOE, 3 el Partit Popular i Ciudadanos 1. La senyora Morell, en este cas, no hauria obtès un bon resultat. Sí que podria sumar en un possible govern en Compromís, altres càbales. Una vegada més, Oliva és un d'aquests municipis que la cosa no està clara, possibles pactes podrien decantar per un costat o per un altre. Ho veurem. En els propers dies, evidentment, va ser notícia el cas d'Oliva, com pugui ser també, evidentment, el que és així, la capital de la Safor, Gandia, en possibles coalicions que es puguen menjar a partir d'ara. Que estem parlant? Protagonistes, el cas d'Oliva, David González, tenim pendent una connexió telefònica. No sé si serà possible en aquests moments, si no anem a més coses, evidentment, perquè la informació no para de sortir en la nostra web, en la web. Em diuen de realització que encara de moment el senyor González no està disponible. Bé, en qualsevol cas, és moment d'anar també a altres municipis d'ací de la comarca. En el cas d'Almoines, que ja marca també tendències, escrutat el 100% en el cas d'Almoines. Ara anirem seguida al cas d'Almoines. Estan, diguem-ne, per línia interna, que tenim a l'alcalde de Tavernes. Sí que pregaria als nostres companys de realització, abans de connectar amb l'alcalde de Tavernes, l'actual alcalde de Tavernes, que es posaran els resultats, evidentment, del que està seguint l'escrutini. El senyor Jordi Juan, tenim a l'altre costat de la línia telefònica. Jordi, bona nit. No sentim el senyor Jordi Juan. Jordi, bona nit. Hola. Se me sent. Com estem, Jordi? Bona nit. Ara sí, jo no sé molt bé. Val, Jordi, estem parlant que estem tenint algun tipus de problema, no? En Tavernes de Valldigna, en les dades. Què està passant exactament en Tavernes, Jordi? No, la veritat que no tinc idea de què està passant en les dades respecte al Ministeri. Sí, el que sí que sé que tenim l'escrutini fet de totes les taules. I com està seguint aquest resultat en el cas de Tavernes? A veure, si ja tenim resultats definitius, Compromís oficia 8 regidors, el Partit Popular 4, el Partit Socialista 2, Ciutadans 2 i l'Esquerra de Tavernes 1. Estem parlant que els resultats són molt bons, evidentment, per al senyor Jordi Juan. No ha fet la suma, però no parlem de majoria absoluta, no, Jordi? No, efectivament, ens ha faltat un regidor per a obtenir la majoria absoluta. Tanmateix, estem molt contents, estem contentíssims del resultat, perquè, en primer lloc, traure majoria absoluta en un context com és l'actual, en què hi ha tanta fragmentació de partits, és un objectiu molt complicat. Per altra banda, també afrontàvem una campanya on tots els partits polítics tenien com a enemic a Compromís, tant partits del espectre de l'esquerra com de la dreta. I en aquest context, Compromís hem sigut capaços d'aconseguir 8 regidors, amb qual estem molt contents, perquè vol dir que la ciutadania de Tavernes continua confiant en nosaltres per a desenvolupar la ciutat, una ciutat que ha de mirar cap al futur des de la modernitat i, a més, que no tenen cabuda pactes estranys per a desallotjar a Compromís. O sigui, continuarem ostentant l'alcaldia, continuarem dirigint l'Ajuntament i el que ens omple d'orgull és precisament això, fer de Tavernes una ciutat encara més digna. Jordi, està barallant la possibilitat de governar en solitari. Un pacte per a donar-li més solidesa al seu govern és el que d'alguna manera està barallant. Com es presenta la cosa, Jordi? Nosaltres, defensant els interessos generals de Tavernes de la Valldigna, anem a buscar donar-li estabilitat a l'Ajuntament, que en definitiva és donar-li estabilitat a la ciutat, perquè no podem tornar a èpoques com les que vam viure al final de la legislatura 2011-2015, en la que portàvem a plenari pintar els passos de vianants i l'oposició votava en contra i no es podia pintar. És un exemple molt senzill, però a la vegada molt clar. Aleshores, nosaltres, des del diàleg, des del consens
i defensant els interessos generals de la ciutat, anem a intentar donar-li estabilitat perquè creiem que és el que més hi convé. També m'agradaria, Jordi, abans de tancar la connexió, que em fes un balanç del que ha sigut la campanya. Parlem una campanya neta, qüestions així en xarxes socials que potser han pogut d'alguna manera no ser tan bones. Pots repetir, per favor, perquè no l'escolta bé. En referís la campanya. La campanya electoral, com anar, Jordi? Ha sigut una campanya neta o bruta? No, la campanya electoral a Tavern ha sigut una campanya electoral molt bruta per part de diversos partits, que, en fi, no cal recordar ara qui són i deixen de ser. La gent de Tavern sap molt bé qui són, que s'han dedicat a escampar mentides, no han presentat ningú projecte de ciutat i s'han dedicat a criticar a Compromís, com insistix des de la mentira i la manipulació. En aquest sentit, nosaltres estem molt contents perquè hem fet una campanya absolutament neta. Hem presentat quina ha sigut la nostra acció de govern en els últims 4 anys, hem presentat quin volem que siga el model de ciutat per els pròxims 4 anys, en propostes, en arguments, en raonats, cosa que no fa pràcticament ningú. La prioritat a partir d'ara, Jordi, quina ha de ser el seu futur govern? La prioritat ha de ser fer de Tavern una ciutat en la que tothom pugui desenvolupar el seu projecte de vida. Continuar treballant en les polítiques actives d'ocupació, però a la vegada combinant-les en el desenvolupament dels polígons industrials. Continuar treballant en un govern de caire social, tota la feina que hem fet acabar-la. Després, com tenim un ajuntament sanejat, augmentar el que és la inversió pública per a millorar tot tipus de serveis. I, en definitiva, com deia abans, ha de ser una ciutat, la de Tavernes, que mire cap al futur, que mire cap al progrés i que mire cap a la modernitat. No sé si Facund, com a representant Facund Puig que tenim així en la nostra taula d'ací de debat, si vol dir-li, evidentment, el missatge és obvi de donar-li l'enhorabona, Jordi. Facund, vols dir alguna cosa al senyor Jordi Juan? Evidentment, Jordi, enhorabona. La feina... La faena ben feta sempre, sempre es veu i és veritat que vosaltres heu fet un esforç important en un context, com dius tu, d'un enfrontament tots contra Compromís i heu eixit i heu reeixit ben parats. Enhorabona i que aquests 4 anys siguin tan fructífers com els anteriors. Moltes gràcies, Facund. Jordi, moltes gràcies, enhorabona i no res, a fer un bon govern si es dona la possibilitat, en aquest cas, país que és numerós, apunten cap ahir i, evidentment, va ostentar una vegada més l'alcaldia Tavernes. Enhorabona, Jordi. Moltes gràcies. Una gràcies abraçada. I fins aviat. Bé, continuem amb més dades. Estàvem comentant tot el 97% en el cas de Gandia. Bueno, estem en Oliva, hi ha hagut una errada per part de... Ara veurem de forma immediata ja el cas de Gandia, en ixe pràcticament ja el 100% no ha variat en absolut el que són el nombre de regidors. Ja es va seguint hora de que els candidats, els 6 candidats, isguen una miqueta de la caverna i comencen a fer les seves valoracions. De la caverna en referís del que és la seva electoral. En qualsevol cas, manteneu perfectament. Ahir estem parlant de quasi el 100% de l'escrutini, 11 regidors per part del Partit Socialista, 9 el Partit Popular, 4 Compromís i en 1 s'ha quedat Ciutadans. El que estava mirant, Enrique, és que en el cas d'Oliva, si jo no ho veig mal... entre el Compromís i el Projecte Oliva, actualment crec que hi ha una diferència de 2 regidors, perdó, de 2 vots. Això és important perquè, clar, quan és entre la segona, la tercera i la quarta, no hi ha tanta importància, no? Però en el cas de la primera i la segona força és important perquè això atorga a una força o a una altra el fet de ser la més votada. I per allò que diuen de les segones voltes, si en la primera no es aconseguia la majoria absoluta, les alcaldies es dirimixen d'aquesta forma. No? Entonces, aquests 2 vots, cap a un costat o cap a l'altre, seran molt importants per veure si no s'aconsegueix un pacte previ per obtenir l'alcaldia, qui el tindria en la segona volta. Ens anem ara al Moines, els nostres companys de realització, si volen començar a buscar també les dades. En el cas del Moines, estem parlant ja del 100% de l'escrutini. En aquest cas, i una vegada més, ho dic una vegada més perquè la passada legislatura va ostentar el govern, ahir bé estem veient en pantalla, en una majoria més que absoluta. 9 regidors ARs units per al Moines, 9 regidors, li seguís com a segona força Compromís, en el cas de Compromís al Moines, i la resta de forces polítiques, en aquest cas que s'havien presentat també a aquestes eleccions, el Partit Popular i el Partit Socialista,
no haurien obtès ningun regidor. El Partit Popular, 91 vots, i el Partit Socialista, 39. Enhorabona també al candidat, evidentment, d'Units per Almoines per aquests magnífics resultats. Altres poblacions que també estan pendents per part de l'acabar... No, en el cas de Beniarchó em penso que ja està al 100%. Anem a mirar exactament, però en el cas de Beniarchó, els nostres companys també poden anar a mirar l'escrutini. Estem parlant d'aquest 100% en Beniarchó. En aquest cas, el Partit Socialista en Beniarchó hauria obtès 4 regidors, però no la majoria absoluta. 3 regidors per part de Compromís i el Partit Popular tindria 2. Un possible, si el 100% de l'escrutini en el cas de Beniarchó, un possible pacte, encara que s'entaixa una miqueta difícil entre Compromís i Partit Popular, podria llevar l'alcaldia al Partit Socialista. Hi ha 3 combinacions possibles, evidentment, es podrien donar lloc en Beniarchó, però enhorabona també al candidat de Beniarchó per part del Partit Socialista. Estem parlant pues, la comarca, en altres municipis que estan pendents també del que és finalitzar l'escrutini. Han tingut aquest problema, estem dient, en el cas de Tavernes, que estava marcava per part del Ministeri, la web del Ministeri, el 5%, però no així l'alcalde, que ens ha dit que evidentment ja tenien resultats definitius en el cas de Tavernes, i el partit Compromís hauria guanyat les eleccions en aquest cas. Altres poblacions d'ací de la comarca, que n'hi haguin també resultat, estem, diguem, el 77%, en el cas d'Oliva ja va a seguint hora, en tot cas, bueno, no, clar, en el cas d'Oliva estem parlant que, pel que està comentant Facund, ixe regidor que està ahí... No, regidor, són... Perdó, és boig, ara passen a ser 6 ja. Si us fixeu, abans eren 2, ara són 6 de diferència a favor de Compromís. Ens n'anem, si voleu, els nostres companys de la sessió a Berreguard. Berreguard, un dels municipis també paradigmàtics així en la comarca. En aquest cas, marca, de moment, estem parlant encara el 76%, quasi el 77% de l'escrutini. Compromís també hauria obtès un bon resultat, però no la majoria absoluta. Estem parlant 4 regidors en aquests moments en Berreguard, com marca Compromís, seguida com a, en el 36% dels vots, 741 vots en aquests moments de l'escrutini. El Partit Socialista, com a segona força, 72% dels vots, en 647 vots, 4 regidors. I el Partit Popular, el senyor Jaume Escó, no suma, en aquest cas, per obtindre l'alcaldia. Evidentment, podria governar Compromís en minoria o inclús en un possible pacte, com no, s'ha donat en aquesta... Ha hagut un canvi radical. Compromís venia de 2 regidors i passa 4, de ser la tercera força política ha passat a ser la primera. Es desmorona el senyor Jaume Escó. I el Partit Popular ha passat el contrari. De ser la primera... ha passat a ser la tercera. El que s'ha quedat, el que s'ha quedat enmig de les dues és el Partit Socialista. El PSOE tenia 4. Dos Compromís, 4 el Partit Socialista i 5 el Partit Popular. O sigui que el canvi ha sigut radical, Carla. Evidentment, toca fer una lectura per part del Partit Popular, perquè en aquest cas, encara que, recordem, no va tindre l'alcaldia el senyor Jaume Escó la passada legislatura, per poc, perquè evidentment van sumar, en aquest cas, el PSOE i Compromís. Però jo penso que és que estem en general, veient el mateix, exactament el mateix, perquè jo crec que en tots els puestos, per lo menos en Gandia ho han fet una campanya molt senzilla, però molt directa, molt de calle a calle, molt de puerta a puerta, molt de hablar con la gente, molt de estar todo el día en la calle. Hemos estado absolutamente todo el día en la calle. Entonces, aparte del tema de redes sociales, que claro, las redes sociales al final lo que hacen es captar un sector de población que utiliza las redes sociales. Pues que hay otro sector muy amplio de población que ni sabe ni se le espera, lógicamente, pues por edad, es normal. Entonces, que lo hemos hecho en ambas partes, pero sobre todo el calle a calle, el puerta a puerta, lo hemos hecho muchísimo. Yo creo que en todos los municipios se ha hablado mucho con la gente, se ha dialogado mucho con la gente. ¿Qué puede haber pasado que no? Porque hay circunstancias que dices, bueno, se han bajado 2 o 3 concejales, dependiendo, porque nosotros teníamos muchos, ¿vale? Dependiendo del volumen también y del número de votos que suponga. Pero yo creo que también aquí hay que hacer una, al margen de todo lo que nos envuelve en general, yo creo que también
tenemos que hacer una autocrítica también de las cosas que pasan. Yo creo que eso es muy sano, y ver en todos los municipios, al margen de también el fraccionamiento del voto, porque no hemos hablado de eso, y la izquierda quizás está más acostumbrada a esa parte, porque puede haber ido más fraccionado. Pero yo no sé lo que influencia, porque empiezas a sumar, si son los resultados de las mesas, los resultados de Vox, de Ciudadanos y del Partido Popular, y al final sumes el Partido Popular y hubieras seguido siendo la lista más votada, eso sí. Por lo tanto, sí que ha influido, sí que ha influido. Por lo menos yo hablo en el caso de Gandía, que es el caso que tenemos más resultados de mesas concretas y que hemos visto resultados y hemos podido hacer sumas de pequeños restos, ¿no? Por una parte y por estamos la otra. Estamos viendo ya el 98%, fíjate, o sea, esto ya no lo cambia. Esto no se cambia. Pues nada, será lo que tengamos para los próximos 4 años. Yo creo que eso va y viene, que ahora lo que hay que hacer es lamerse las heridas un par de días, porque yo creo que eso toca también, ¿eh? Hay gente que en este partido se ha esforzado mucho las personas, hay mucha gente nueva, hay gente que ha entrado con muchísima ilusión, con muchísimas ganas. Imágenes estamos hablando, en directe, Esten Beguén, el Partido Socialista, la señora Diana Morán, como es lógico, hay 98%, ya es momento de hacer el balance, de festejar. Salvador está así, a punto de arrancar a correr, porque está Beguén ahí en directe. El que es la alegría del Partit Socialista, esos magníficos resultats. En el 2015, quan no s'han entrat els resultats, es diu que no us doneu compte que s'ha de fer resultats. I al final em miraven com si fos un marcià, no? I al final mira el que va passar. Yo prefiero no entrar en ese análisis. Siempre un otro día yo te digo lo que pasa en esta semana. Un otro día, Salva, que tengo plata. No, mira, per lo que estaves, diguem-me, sí. Sumant Vox al Partit Popular encara no era segur la primera força. No, yo no parlo de fraccionament, va a parlar de Ciudadanos y de Vox, no parlo solo de Vox. Ciudadanos ha tret lo mateix que l'altra vegada, ¿eh? No, pues, pero sí. Suma. Suma votos de PP, sí, suma no feu futuristes, la realitat és la que la realitat. Però que el Ciudadanos ja estava l'altra vegada també, Ciudadanos ja estava l'altra vegada també. Aquest fraccionament sempre existeix. Claro, és que estan mal habituats. És que Carla està habituada a que el Partit Popular... Estiga solete. De lo que n'hi ha una part, no, una part que vosaltres esteu més acostumats a tindre un fraccionament en la part de l'esquerra. O centre esquerra, o d'esquerra a l'extrema esquerra, o com vulguis dir-ho, nacionalistes o nacionalistes, no, sí, no, però nosaltres no. Entonces, això sí que a nosaltres ens ha afectat més del compte, perquè no estem acostumats, també pot ser, però també perquè les xifres sumen, Sumen. I si sumes uno, Carla, otro y otro... Carla, uno, otro y otro, que no sumen. Pues, que perdona, no sumen, no, que no sumen, no, Carla. Que no tendríamos el mismo número de votos. Evidentemente. Ciudadanos estaba. Es que sí que sumen son socialistes, en este caso. Ahí tenim a Diana Morán, la primera versió de la nit. Gràcies. Avui ha guanyat Gandia. Gandia guanya. Gràcies a tota la ciutat per haver fet un exercici exemplar de democràcia sense incidents, per haver eixit a votar, per haver estat del costat de la festa gran de tots els ciutadans, que és la de la democràcia. Avui he passejat tots els col·legis electorals, he saludat a tots els membres de totes les meses i així vull agrair les forces i cossos de seguretat de l'Estat, policia local, a la gent que ha estat en les meses i als interventors apoderats de tots els partits que han garantit que avui la gent exercirà el vot de manera lliure. Val? I per això Gandia ha tornat a ser exemplar i lliurement Gandia ha decidit que volia guanyar i ha guanyat del costat dels socialistes. Fa 4 anys la història era una altra. Però fa 4 anys Gandia també va dir que volia canvi. I el canvi va arribar als socialistes. Fa 4 anys Gandia va dir que el PP no podia continuar governant aquesta ciutat
i ho vam fer possible aglutinant nosaltres a l'esquerra i, a més, també amb el vot de Ciudadanos. Esta vegada ens avaluaven a nosaltres i nosaltres no hem perdut, nosaltres hem guanyat. I Gandia... Torne a repetir, avui no ha guanyat el Partit Socialista, avui no ha guanyat el govern d'estos 4 anys, avui ha guanyat Gandia. I per ahí me diuen que el Grau també, i Beniapa, i Corea, i Benimescal, i la Olímpica, i Rodríguez de Corella, i Raval, i Marxuquera, i Santana. Benimescal crec que ja l'havia dit. Bueno, i Benirredrà, també. Bueno, estem contents, molt contents, però ho hem dit durant tota la campanya electoral, crec que la campanya també l'hem guanyat i per això avui estem així. I hem guanyat la campanya perquè l'hem feta en positiu. M'acaba de cridar Víctor Soler per a felicitar-me i m'ha dit que han disfrutat d'esta campanya. A nosaltres no anaven a trobar-nos ni en l'insult, ni en l'engany, ni en el fang. Anaven a trobar-nos en el respecte, però en el respecte i en el camp de les idees també hem guanyat. I per això hem guanyat avui. I per això ha guanyat Gandia en aquest projecte que té de ciutat moderna, de ciutat responsable, de ciutat que cuida de les seues persones, dels xiquets, de la gent gran, i de ciutat que mira cap al futur. I aquest futur anem a garantir-lo sempre. Així que avui, els socialistes, en comptes de satisfacció, el que tenim és la consciència de la enorme responsabilitat que significa que la gent hagi depositat en nosaltres la confiança i l'esperança. I aquesta responsabilitat, anem a tornar-la a respondre amb perseverança i amb compromís amb cadascun dels ciutadans d'esta ciutat. Ens hagin votat a nosaltres o no ens hagin votat a nosaltres, perquè, torno a repetir, avui ha guanyat Gandia. I vos presente a l'equip guanyador! Ahí estem veient aquesta alegria per part del Partit Socialista, la senyora Diana Morán, felicitant a tots els districtes, a tots, Salvador Gregori, sí, diguem-li hola, però evidentment la senyora Diana Morán no li veu. Estem parlant d'un resultat magnífic, no només així en Gandia, una vegada més ho comentàvem a micròfon tancat, la Saforça tenyit de roig, en les generals va ocórrer, una vegada més així en les locals, en les municipals. Estem veient la resta de pobles que encara de moment no havíem anunciat així en el nostre programa el resultat. Per exemple, en la Font, el 24% de l'escrutini, el PSOE guanya en majoria més que absoluta. El nou regidor, Salvador, el Partit Popular, en el cas de la Font, en aquests moments estaríem parlant que només dos regidors. Rafael Cofer, Compromís, guanyaria en 4 regidors. Es quedaria en 3 el Partit Socialista i 2 el Partit Popular. En el cas de Rafael Cofer, estem parlant ja dades de l'escrutini
al 100%. En qualsevol cas, ja per a... perquè la força més, que estava governant a majoria absoluta era el Partit Socialista. El Partit Socialista, és veritat. Hi ha un canvi molt radical. Hi ha un canvi radical. No sabem si finalment governaran en solitari, què és el que passarà en Rafael Cofer, això ho decidirà, evidentment, en els pròxims dies, se sabrà, però els canvis han sigut importants. En el cas de Piles, també, i ho dic més que res també perquè el nostre equip de realització també vaig a preparant el que són aquestes dades, iniciativa per Piles, hauria guanyat ja en el 100% de l'escrutini, en 5 regidors, iniciativa per Piles, el Partit Socialista es quedaria com a segona força política en el cas de Piles, en 3 regidors, Compromís obtindria 2 regidors i el Partit Popular es quedaria en Piles en només un regidor. Altres poblacions importants així en la nostra comarca, com pugui ser Xeraco, fa un momentet estàvem consultant-ho, estem parlant del 83%, encara no estava l'escrutini al 100%, podríem estar parlant de 6 regidors, perdó, el Partit Popular, 4 el Partit Socialista i 3 Compromís. En aquest cas, veiem allà en pantalla, Piles, 100%, estem parlant ja del 100%, en el cas de Piles, com estàvem dient fa uns segons, 5 regidors, iniciativa per Piles, el PSOE quedaria com a segona força política, també bon resultat en el cas de Piles, hasta cert punt, Compromís, 2 regidors, 1 el Partit Popular. En aquest cas, la iniciativa per Piles no tindria majoria absoluta, però està en una posició de preponderància, evidentment, que li marca, pot marcar la tendència, inclús governar, perquè no, en minoria. Altres poblacions, com estàvem comentant, en el cas de Rafael Cofer també, si el nostre equip de realització pot posar en pantalla, o Xeraco, ja en dades més que sintomàtiques, ja en ICE 83%, que acabem d'anunciar fa un momentiu, el senyor Avelino Mascarell, el cas de Xeraco, el senyor Avelino Mascarell no tindria majoria absoluta de moment, estem parlant d'ICE 83%, que podria la cosa encara canviar un poc, però bueno, marca ja molta tendència, el cas de Xeraco, estem veient-ho ja en pantalla, 83%, 6 regidors per part del Partit Popular, 4 el Partit Socialista, 3 Compromís. Pareix que puga tornar a revalidar-se, Facund, la coalició que va donar lloc, que ha sigut 4 anys de govern, recordem, una legislatura que va estar marcada 2 anys per un alcalde de Compromís i 2 anys per un alcalde de Partit Socialista. No sé què passarà, però l'esquema és un esquema molt semblant al que estava vivint-se en aquesta legislatura. L'esquema de representativitat, ara, després dels acords o no acords, ja és una qüestió que decidirà el col·lectiu de Xeraco. No, no digues. El cas és tant que menys deixar governar a la llista més votada qualsevol cosa pilla. O sea, tirios, troianos, fenicios i cartagineses. Però bueno, d'això Casado, Casado en sap un poquet. Si això passa en Xeraco me sabrà molt mal, perquè... Sabrà molt mal, pues, t'ho dic en serio. No, perquè pensa que Avelino és un candidat excel·lent. Sí, no, i Jacinta Rubio també ho és. Entonces, t'ho dic perquè ho pensem. No sé si els nostres companys tenen alguna connexió més preparada. En el cas d'Oliva podria ser una de les qüestions més destacades perquè d'alguna manera està en xoc l'alcaldia. Estem veient que en aquests moments com a primera formació marca dades del Ministeri el 93%, o sigui, ahir és res. Projecte Oliva tindria en aquests moments la representació, la primera força, en el 25% de representació. Seguiria Compromís en aquest 24% també, 6 regidors també, el Partit Socialista obtindria 5 regidors, 3 el Partit Popular i 1 en el cas de Ciudadanos. Encara que veiem que el quesito que veiem, el formatget que veiem en pantalla entre 6 i 6, evidentment ahir marca la nota predominant, però ahir la clau la tenen els xicotets i sobretot el que puga dir la senyora Anna Morell. Per això seria important parlar amb la senyora Anna Morell o amb el senyor David González perquè ens poguera dir quina és la seva lectura al respecte. Entenc també que per prudència puguen reservar-se la seva opinió fins a uns minuts que es pugui estar ja a l'escrutini al 100%. 100% de candidat.
100% en Gandia, està, diguem-ne, Salvador. Salvador, apunta'm les dades, per favor. 11-9-4-1, no ha variat res. No n'hi ha hagut variació, veritat. No, com li, quan li estava indicant a Prieto, al veure restos, val, era molt possible que, en cal que poguera variar, era molt possible que es quedara en 11-9-4-1. Salvador, el talle perquè tenim a la teua jefa, en directe. Ah, sí, en la nostra, molt bé, clar. En la nostra companya, en Begoña del Prado, ahí tenim a Diana Morán. No li records. Que ara, ja alcaldessa, em pensa que no és gens arriesgat. Diana, enhorabona i gràcies per estar així, esta nit amb nosaltres, així en Telesafor. Endavant, Begoña. Gràcies a vosaltres per estar així a peu de carrer cobrint esta magnífica notícia. Diana, vostè ha dit en les seues paraules dirigides a tot el públic així present que esta vegada sí han revalidat el vot al Partit Socialista en aquestes eleccions. Sí, bueno, el primer que jo he dit és que avui ha guanyat Gandia. Nosaltres hem fet una campanya en la que dèiem que si el Partit Socialista era la força guanyadora, en realitat qui guanyava era Gandia i tots els seus ciutadans. Així que considerem que avui hem fet possible una victòria col·lectiva. Nosaltres socialistes ens considerem una ferramenta de la societat i la societat ens ha utilitzat per a aconseguir aquesta victòria social. Si fa 4 anys nosaltres fèiem la lectura de que la ciutadania no volia més majoria absoluta del Partit Popular i feia que el govern baixara, esta vegada el que ha fet ha sigut refrendar el govern i fer que hagin aconseguit millors resultats, inclús que ens convertirem en la primera força de Gandia. Per tant, crec que és un aval de la ciutadania a la gestió d'aquest moment tan dur de la ciutat de Gandia, un moment econòmic molt difícil, però en el que hem generat expectatives, esperances, hem obert portes al futur i això al final pues, ha resultat de la confiança de la ciutat. Ha acabat vostè la seva intervenció parlant de responsabilitat i de treball, de posar-se demà mateixa a treballar, tots els regidors. Sí, aquestes coses el que fan és carregar encara més a les esquenes de l'equip la responsabilitat de totes les esperances que ha depositat la gent en nosaltres. Hem fet moltes coses i moltes d'elles les hem fet bé, però encara queden moltes coses per fer. Nosaltres sabem que encara n'hi ha gent que està passant-ho mal. Sabem que encara n'hi ha moltes oportunitats que la gent vol tindre o que vol tindre la ciutat de Gandia, molts somnis, i ara tenim la responsabilitat de fer-los complir. Hem anat amb una campanya molt realista, molt honesta, amb els peus en la terra, però de la mateixa manera ens comprometíem a grans projectes per a la ciutat i ara tenim la responsabilitat de dur-los a terme. De complir en tots aquests punts de la campanya electoral, d'aquestes promeses electorals. Sí, estic segura que nosaltres anem a complir amb ells, perquè a més formem una grandíssima coalició amb el govern de la Generalitat Valenciana i amb el govern d'Espanya. Els ciutadans de Gandia poden comptar amb Pedro Sánchez i poden comptar amb Ximo Puig. He rebut ja la crida del president de la Generalitat per a felicitar-nos i per a dir que efectivament Ximo Puig, la president de la Generalitat, està del costat de Gandia. I ara hem de consolidar el fet en aquests 4 anys i seguir sumant noves victòries i noves conquestes per a la ciutat. Ha parlat vostè també que ha estat una campanya positiva i de fet per això mateixa li ha telefonat també Víctor Soler, el candidat del Partit Popular. Sí, jo crec que Gandia havia fet durant aquests 4 anys l'exercici de superar la crispació, de superar l'insult. Hauria sigut una llàstima que ara que anàvem a campanya electoral ens convertirem altra vegada en, no sé, en gent que no té la capacitat de dialogar o de confrontar idees de manera neta. Crec que ho vam demostrar en el debat. Hi ha temes que són temes delicats, que encara estan damunt de la taula i que la ciutat haurà de superar-los, però tampoc volíem convertir-los en l'objecte que disparara, al contrari. I per tant, jo crec que ara tenim l'oportunitat d'obrir una etapa en Gandia en què els projectes de ciutat puguen eixir per unanimitat, per consens de tots, ni siquiera per pactes puntuals, sinó pactes globals. Jo entenc com està avui Víctor Soler, perquè jo també he estat en aquesta circumstància, i crec que ara, si tots exercim la humilitat que portem dins, serem capaços de construir una Gandia entre tots. És el que espera la ciutadania de nosaltres, que governem per a tots i entre tots. Bueno, la força de dretes sembla que al final no ha tingut tant d'èxit com s'esperava. En realitat jo crec que al final el que ha guanyat és el govern. Crec que
que anteriormente el govern sumara 12 regidors i que ara anem a sumar-ne 15 significa que la gent avala el que s'ha fet des del govern i el que no avala és el que ha fet el Partit Popular en la nostra ciutat, segurament per la legislatura anterior, no? Perquè la gent és conscient de que aquesta legislatura ens ha costat molt precisament per el que portàvem, no? per aquesta llosa econòmica i moral que havíem d'alçar. El gran perdedor de avui és el Partit Popular, però jo crec que sabran fer la lectura que toca i a partir d'ara pues, estar del costat de la ciutat i dels problemes de la ciutat per a que entre tots ho solucionem. Diana, no vull que entretenga més perquè esta nit és nit de celebració. Encara si demà vostè comença a ser alcaldessa en funcions, fins al dia 15 de juny, que es comprendrà tot el govern de la ciutat, quina serà la primera actuació que faça vostè com a alcaldessa? Bueno, sí, ja li dic que esta nit és de disfrutar i de celebrar. Demà no teníem junta de govern, sí que no estava prevista, però ne convocarem les que faça falta ja en la setmana perquè nosaltres no hem parat de treballar. De fet, esta mateixa setmana, el divendres, encara estàvem aprovant assumptes administratius sobre el Palau de Justícia. Vam aprovar també l'adquisició definitiva del solar del Gregori Mayans. Hi ha molts contractes que estan en marxa i que simplement ja necessiten la firma o l'últim pas. I sobretot el que tenim que fer força és per a continuar amb el programa Edificant. A nosaltres ens agradaria que molts dels centres educatius pogueren reformar-se en estiu per a que la reforma estiguera ja completada en setembre i que pogueren tornar els xiquets amb normalitat. Tal vegada això seria l'assumpte que més en sèrio revisaria per a que tot anara bé. Doncs moltíssimes gràcies i enhorabona de nou, Diana Morán, gràcies. Gràcies a vosaltres. Begoña. Sí, que... des de la taula. Enrique, voleu fer alguna pregunta a Diana Morán? Així és. Tenim així en la taula a un company del Partit Socialista, el senyor Salvador Gregori, que evidentment vol... diu que després anirà a fer-se en una, el senyor Salvador Gregori, però a part d'això sí que li agradaria fer-li una pregunta a la senyora Morán. Salvador, com vulguis. No, Diana, què tal? Enhorabona per lo que el toca i per lo que mos toca a tots i des de luego la situació de fa 4 anys ara ha canviat moltíssim i sobretot ha sigut com a conseqüència de l'esforç de tot el govern que hem tingut i bueno, pues entre tu i Lorena que heu encapçalat aquest govern n'hi ha que donar-vos l'enhorabona a tots. Així està el meu costat Facund i el faig partícip també de l'enhorabona. Sí, jo també aprofito, si em deixeu, també donar l'enhorabona al Partit Socialista perquè ha guanyat de forma clara i rotunda i això pues, sempre és alegria i crec que ara és hora de que se la disfruteu i després ja parlarem i es parlarà d'altres coses. També tenim a Carla Ripoll i també a Marina Prieto de Ciudadanos que també volen dir-li alguna cosa a Diana Morán. Sí. Sí. Todos hemos trabajado duro, pero darle la enhorabuena. Que trabajen, que sí, que trabajen duro, que tienen creo, 4 años. Pienso, hola Diana, soy Carla. Sí, sí. Pienso que es de justicia darle enhorabuena al que ha ganado unas elecciones. Por lo tanto, darte la enhorabuena a ti y al Partido Socialista. Desearte, por supuesto, éxito, que hagas las cosas acertadamente y que salga todo bien, porque de salir bien es cuando realmente el ciudadano se va a ver beneficiado de la gestión política, sea en este caso el Partido Socialista o sea del partido que sea. Por lo tanto, te deseo muy buena suerte, entendiendo que lo que haga bien este gobierno va a ser en beneficio de la ciudad de Gandía. Al menos eso espero. Y si no, Diana, sabes que estaré ahí para criticártelo. Buenas noches y enhorabuena. Bueno, Carla, yo espero que estés ahí de todas maneras y agradecer a Carla, a Marina, a Facund, a Salvador sus palabras. No sé si habéis escuchado las nuestras anteriores, pero yo creo que efectivamente se ha avalado la gestión del gobierno en conjunto, pero también creo que hay una clara voluntad de que sumemos todos en las cosas importantes de la ciudad. Desde luego, a mí me va a tener todos los partidos y todos los grupos para, a través del diálogo y del consenso, hacer cosas bonitas por Gandía. Diana, gracias. Buena nit de disfrutar, evidentment, que és el que toca en estos meses per part del Partit Socialista. Gràcies i fins aviat. A vosaltres, gràcies. I amb l'alegria del partit.
Partit Socialista, com no podia ser d'una altra manera, després d'aquests magnífics resultats en el cas de Gandia, sí que ens agradaria, abans de donar pas ja al senyor Víctor Soler, que va ser l'altra cara de la moneda, quan hi ha un guanyador sempre n'hi ha un perdedor. Estem parlant del cas de Vox, sí que m'agradaria entrar ahí, perquè estem parlant de que Ciudadanos optés en 1.822 vots, el 5,47% en el cas de Gandia. Vox, la xifra també ha sigut important en qüestió de vots, 1.465 vots, 4,40%. Quina és la lectura que feu, i sobretot pel que ha suposat, al millor, restar vots, no ho sé, al Partit Popular, com ho vegueu, Diana? Ai, Diana. Carla, perdona. Salvando la distancia. No, yo, a ver, yo lo he comentado antes, que creo que el fraccionamiento del voto no ha sido bueno. Yo, para el Partido Popular, al menos, no ha sido bueno. Yo lo tengo clarísimo. Es verdad que tal como está marcada la ley, si no llegas al 5%, por muy cerquita que te quedes, no sales. Y entonces, a lo mejor, el momento que pasas ese 5%, aunque sea por un 0,1, entonces ya entras de concejal. Entonces, los otros votos, el partido que se queda detrás, evidentemente no se pueden aprovechar esos votos. Y va a otra vez a los restos, van a restos, que es como está montada la ley. Mejor o peor, pero es como está montada. Yo creo, y sigo pensando, y lo pensaré eternamente, que el fraccionamiento del voto ha hecho daño al Partido Popular, creo, objetivamente, desde mi punto de vista. Ha hecho mucho daño al Partido Popular. Nos ha impedido ser la lista más votada, que tienen todo el derecho del mundo a presentarse y a hacer lo que crean conveniente, faltaría más, pero que efectivamente, al final, y de hecho, esos votos, en este caso de Vox, porque Ciudadanos al menos ha podido sacar un concejal, sí, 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 pero en el caso de Vox, lo que han hecho es, en vez de querer votar a Vox, en vez de votar efectivamente a Vox, el voto ha ido a Vox, pero realmente donde ha ido ha sido al Partido Socialista. Por lo tanto, yo creo que eso es algo que las personas también tenemos que saber, y que ver y que valorar, porque muchas veces, como al no saber el funcionamiento bien de la ley, las personas votamos a uno diciendo no, pero ese voto se quedará ahí. No, mire, no, mire, no. Si usted no saca el primer concejal y no pasa el 5%, aunque esté a 10 votos del primer concejal, eso va a ir a parar a otra lista. Entonces, pues eso creo que nos ha hecho mucho daño. En cualquier caso, también, yo creo que ahora no es momento, pero habrá que hacer también, como decía antes, una autocrítica, vamos a ver exactamente en qué hemos fallado, cómo lo hemos hecho, qué se puede mejorar, y todo en función, como le decía antes. Local, evidentemente, claro, sino, claro. De generales, yo creo, etcétera, que esto ha de ser en general, pero es que en generales nos ha pasado lo mismo. Quiero decir, es que el descalabro del Partido Popular, que lo ha habido a nivel de las generales, venía a ser por lo mismo. O sea, mi argumento es el mismo para un caso y para el otro, para una administración, para la autonómica y para la local. En ese raonament és falaç. Però no, t'ho dic, Carla, mira, jo el posaré un exemple. Mira, el posaré un exemple, bé, Reguard. Un exemple molt, molt il·lustre. Sí. Jo recordo quan el meu partit, que l'UPB, el Bloc, va començar a presentar-se en aquest poble... No. Quan va començar a ser poble, el Partit Socialista diria que fraccionaríem el vot. Fraccionaríem el vot i acabaríem donant l'alcaldia al Partit Popular perquè fraccionaríem el vot. Així ningú pot erigir-se com a amos dels vots de dreta, d'esquerra o de centre. Què ha passat? Anys després, el Partit Socialista ha fet la seva via, el nostre partit ha fet la nostra, i actualment Compromís és una força que ha obtingut més vots que el Partit Socialista en Bellreguard. Per la mateixa regla de 3, aquest fraccionament afecta els verds, també s'han presentat a Ciara. Dia, per la part esquerra, Podemos... Sí, però és que, a veure, la part esquerra, vosaltres ja veníeu sabent això, perquè vos havia passat abans, l'hem parlat també, durant més temps. És que és de veres, això vos passava. A vosaltres no mos passava. Hi ha un partit que era el Partit Popular. Ara n'hi ha més partits, és de centre-dreta, molt més. Entonces, és de veres que mos ha afectat, Facund, si vols veig... No mos pots descobrir el Mediterrani, ara. Ara no mos pots descobrir el Mediterrani. Per això estic dient una dieta. I a banda d'això, te dic, mira, sumant tots els vots de Vox, pràcticament haurem estat empatats. O sigui, que no és el fraccionament tampoc. És que si vosaltres veniu de 14.000 vots, 14.000 i pico vots... A Vox i a qui més? Sí, a Vox i al PP. Claro, però és que jo estic parlant de fraccionament de centre de... Però és que la... Però... Que tu pots comulgar en la meva idea, o pots no comulgar, però, i no passa res. Però, a veure, Carla, és que vosaltres, deixa'm acabar el raonament. Deixa'm acabar el segon raonament. Ja la teniu assumida, perquè fa molts anys que esteu igual. L'altra vegada... És que és de veres. L'altra vegada... Que no es consola, perquè no vol. Sí, clar. És de veres. En l'any 2015... Contesta-li tu, dili-ho tu. En l'any 2015, Ciudadanos estava... No, és que és difícil que me lo conteste, perquè jo saqué 12 concejales, que gràcies a l'apoyo de Ciudadanos, claro. A 42 vols d'estar... En el año 2015 ya estaba Ciudadanos. En el año 2015 ya estaba Ciudadanos. Claro, pero ya estaba Vox. Y va a votar un 39%. Y ahora ha votado un 31%. Claro. Sumante el 4%.
estarem Ciutadans també? També claro. Tenim un 35, que és el que entrem nosaltres. Però, carai, per lo tant, el fraccionament... És un factor més que el fet. Home, és que sí. Tu no vols però, veure... Però tindràs que pensar, tindràs que, pensar que a banda del fraccionament... Estem parlant que en el cas de Gandia la cosa està clara, sí. Més allà de rifirrafis que puguem tindre en esta taula. Oliva, en Oliva sí que la cosa marca, estem veient-ho, el projecte Oliva ha tingut uns resultats no bons, sinó boníssims respecte a l'anterior legislatura, que també marcava uns bons resultats. Compromís, en aquests moments, segons marca ixe escrutini, seria la segona força política. El senyor David González tindria uns bons resultats, però tal volta no els esperats. Tenim a l'altre costat de la línia telefònica el senyor David González, en aquests moments alcalde d'Oliva. El senyor David González, bona nit i gràcies per estar així en nosaltres en directe, entre el Safor. Hola, bona nit. Sempre és un plaer donar la cara. Quina és la lectura, David, que realitzeu per part de Compromís? Bé, jo crec que tu l'has dit, ho has resumit molt bé. És a dir, hem tingut un bon resultat perquè hem millorat en un escó, en un regidor més, però aspiràvem a ser la força més votada. Això no està possible per uns 50 vots i, per tant, és un resultat per un costat dolç i per l'altre agre, perquè efectivament aspiràvem a ser la força més votada. Estem parlant d'una diferència molt, molt escassa, David. Sí, efectivament, és quasi un impacte tècnic, però, en fi, les coses com siguen. La força més votada ha estat Projecte Oliva i la seva candidata, Yolanda Pastor, i per tant, en fi, això és la realitat. Això és la realitat. Nosaltres sempre hem dit que tot el nostre capital polític i humà el posarem sempre a disposició per garantir la governabilitat d'Oliva i a partir d'ahir sobre un escenari en el qual entenc que la força més votada li toca liderar la formació del seu govern i a partir d'ahir, pues, tu ho has dit, hi ha diverses combinacions possibles i ja veurem què passa. Una d'aquestes combinacions, David, podria ser una vegada més el que tant s'ha barallat en altres legislatures, en altres municipis d'ací de la comarca, una possible aliança entre Compromís i Partit Socialista, que en aquest cas sí que sumaria majoria absoluta en el cas d'Oliva. Com ho vegueu, esta possibilitat, David? Bé, jo crec que, en fi, fa escassament uns minuts que ens hem enterat del resultat. Jo crec que és prompte, a més no vull avançar res. Nosaltres avui mateix ja hem convocat a la nostra assemblea per al dimarts i per a analitzar les coses en calma i ja per a dissenyar, pues, quin serà el nostre full de ruta. Per tant, jo crec que avui és prompte per avançar més. Jo entenc que la força més votada és la que ha de liderar aquestes gestions per a la formació de govern i a partir d'ahir, pues, en funció de com vagin desenvolupant-se els aconteixements, pues ja asseguraran quines combinacions són possibles i quines no. I ha donat l'enhorabona ja a la senyora Yolanda Pastor, David? Sí, per descomptat, és la primera telefonada que he fet. Per davant de tot, n'hi ha que ser diplomàtic, n'hi ha que ser, jo soc un demòcrata, i per tant, com a força més votada, la primera telefonada que he fet ha sigut a ella per a felicitar-la i per desitjar-li sort. Sí que és de veritat, David, que l'anterior legislatura, encara que el Partit Socialista va tindre la possibilitat d'entrar en el govern, el senyor David González li va oferir la possibilitat d'entrar en el govern, el Partit Socialista no va declinar aquesta possibilitat. En aquest cas, i en aquesta possibilitat que s'obri també, si la senyora Yolanda Pastor, si el projecte Oliva no suma suficient, puga ser diferent, no? El veredicte final que puga donar la senyora Morell al front del Partit Socialista. No ho sé, és una pregunta que li hauràs de fer a ella, no ho sé, ho desconec. Però anem a veure, 3 setmanes tenim per davant per a la formació de govern i no puc adelantar-te res més, ja el dic. Acabem de conèixer els resultats fa poc i encara estem assumint-los i temps hi haurà. Temps hi haurà. Nosaltres el dimarts ja tindrem una assemblea i ja començarem a analitzar en assemblea i en calma, i a partir d'ahir pues, ja anirem donant a conèixer públicament quin és el nostre posicionament. David, ja per últim, el que és la fragmentació del vot ha pogut ser decisiva per a que aquesta qüestió, que estiguin aquests resultats que estem veient en el que és la web del Ministeri, 6-6-5-3-1? Sí, Oliva sempre ha sigut un municipi on hi ha hagut fragmentació. No és nou, aquest fet no és nou, venien de 2 legislatures amb moltíssima fragmentació. En aquest cas, Esquerra Unida no ha aconseguit l'escó, per tant, n'hi haurà un grup polític menys que la passada legislatura.
i bueno, i gent d'Oliva, que al final el seu candidat va passar a Ciutadans, que ha mantingut un escó, el senyor Salazar, i per a més pues, n'hi ha hagut una transferència d'escons, de vots, no sé en quin sentit, però bueno, la Corporació Municipal d'Oliva, històricament, diria jo, ha estat una corporació fragmentada. Per tant, jo crec que això no és cap novetat en el cas d'Oliva, el context general també ens porta a aquesta situació, i el més important de tot és que pel bé d'Oliva n'hi hagi un govern que, en fi, que puga tirar endavant i puga avançar en les qüestions que té la nostra ciutat, que són molts, i això és el més important, i nosaltres des de Compromís actuarem en responsabilitat i jugarem net i jugarem en aquest sentit. David, gràcies per donar la cara en aquest cas, encara que sigui la segona força política. Enhorabona també pel resultat, perquè d'alguna manera també marca possibilitats. Mai se sap, evidentment, també la nostra enhorabona des d'ací, des de Telesafor, a la senyora Yolanda Pastor. Gràcies, David, i això, fins aviat. Moltes gràcies. Veiem això, resultats. En el cas d'Oliva, ja a punt de tancar, estem esperant la compareixença del senyor Víctor Soler per a tancar este programa, este segon tram del programa. En apenas un minut tindrem ja la connexió. Sí que m'agradaria, abans de connectar, precisament centrar-nos en el cas de l'Alqueria. Alqueria, en el 100% de l'escrutini, no vaig a donar ninguna sorpresa, el senyor Boro Femenia té la majoria absoluta, 6 regidors, Partit Socialista, 2 Compromís, un, el Partit Popular. En qualsevol cas, ens n'anem, si ho havíem dit, abans d'un minut estaríem ahir, i estem ja en la seu electoral del Partit Popular. Allí el nostre company Daniel Ardit es troba en el candidat del Partit Popular. Estàvem dient que per a que n'hi hagi un guanyador també ha d'haver un perdedor. Està en aquests moments el senyor Víctor Soler, pues, això, en la seu electoral, per a fer aquest balanç del que ha sigut esta nit. Víctor, com anava la cosa? Dani, com anava la cosa? Pues describís el ambient que hi ha sent la seu del Partit Popular. Víctor Soler, candidat a l'alcaldia, molt bona nit. Molt bona nit. Podríem dir desil·lusió, s'esperava més. Com s'ha viscut aquests moments, encara que està destacant-se que el Partit Popular no ha aconseguit aquest objectiu de governar, encara que han mantingut el tipus, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí, òbviament no són els resultats als que aspiràvem. Aspiràvem a tenir una majoria suficient per a poder guanyar i per a poder governar la ciutat. Però no ha sigut possible. Jo crec que s'han enfrontat a una ola del Partit Socialista a nivell nacional, on té unes sigles molt fortes, un Partit Socialista molt fort a nivell nacional, i això també s'ha traduït a la ciutat de Gandia. Encara així, crec que hem fet un bon treball. Si comparem els resultats que hem obtingut d'altres partits populars de municipis importants de la província i de la Comunitat Valenciana, el Partit Popular de Gandia ha tingut molt bons resultats en aquest comparatiu. I després hem de tindre també una dada, i és que fa un mes aproximadament celebràvem les eleccions generals i en Gandia el Partit Popular obtenia un 19% dels vots. Un mes després, avui hem obtès un 32%, són 13 punts percentuals més de vot que hem sigut capaços d'incrementar en sols un mes. Jo crec que això també ha sigut fruit de l'esforç, dels projectes que hem presentat, del treball, de la candidatura, i per tant, sense ser els resultats que nosaltres volíem, pues ara el que cal és tindre la cara ben alta, donar les gràcies a les més de 10.000 ciutadans que ens han votat, que han confiat en el Partit Popular, i a continuar treballant perquè això no acaba així. Vostè ha parlat, només ha arribat, ha dirigit unes paraules a militants simpatitzants que omplien esta seu. Vostè parlava ja d'una oposició constructiva. És el que cal. Nosaltres portem 4 anys siguent oposició i presentant propostes, fiscalitzant, intentant presentar un model alternatiu de ciutat. I és el que hem intentat també fer en estos dies de campanya. Ara Gandia mereix tindre una oposició responsable, una oposició que lidere també una alternativa a una ciutat que no siga la del Partit Socialista, i a dia d'avui no hi ha cap partit en Gandia que pugui garantir això que no siga el Partit Popular. Jo porto dient-ho durant els 15 dies de campanya. La divisió del vot de centre-dreta, l'únic que afavorís és a l'esquerra, i a que Diana Morán continua d'alcaldessa. I efectivament és el que ha passat. Hi ha 1.400 vots de gandians que han votat a Vox que no han tingut cap representació i per tant s'han perdut. I hi ha, en aquest cas, Ciudadanos amb un sol regidor, quan també esperaven que pogués tindre una major representació. Per tant,
al final jo crec que el Partit Popular ha intentat aguantar el tipus, ens hauria agradat un resultat major, però crec que és un resultat que, donades les circumstàncies, és bo, des del que cap, però tampoc ens han acompanyat la resta de companys del bloc de centre-dreta. Enrique, suposo que des d'ahir tindreu alguna pregunta a plantejar, no?, a Víctor Soler. Sí, Dani, pregunta-li a Víctor, pues, evidentment, o li pregunto jo perquè està sentint ell, evidentment, el que és, el que ha fallat. Víctor, estem parlant d'una candidatura jove, s'esperen, no és ningú secret, millors resultats. Sí. Què ha fallat, Víctor? Què ha fallat? Pues bueno, tindrem temps d'analitzar-ho. Hi ha una qüestió que jo crec que és prou significativa. L'abstenció, que no sabíem a qui se li podia atribuir, jo crec que en gran part ha sigut una abstenció d'un votant de centre-dreta i bàsicament que anava destinada als nous partits, tant a Ciudadanos com a Vox, que si veiem en altres puestos la representació que han tingut, pues ha sigut major que la que han tingut en Gandia. I després jo crec que s'ha fet també una campanya per part d'algunes candidatures del Partit Socialista apel·lant a un vot de la por i a unes mentires que no han sigut tal i que han intentat pues, mobilitzar el seu electoral i això crec que els ha anat bé. Insistisc, el Partit Popular el que té que fer és ser una alternativa perquè som els únics que podem fer front al Partit Socialista en Gandia i per tant donar la cara per tota aquesta gent que ens ha votat, 10.000 persones, però també els que no ens han votat però no estan conformes en les polítiques del Partit Socialista perquè som la seva única alternativa. Víctor, gràcies i no res, estem parlant que ha estat ahir el candidat del Partit Popular per donar la cara, encara que ha sigut un resultat que no, evidentment no esperen. Gràcies per tot i que vagi bé, ja n'hi haurà temps per a l'anàlisi. A vosaltres, i així estem, per a donar la cara sempre, ja que tindré humilitat en les victòries i dignitat en les derrotes, i per això també vull aprofitar per a donar l'enhorabona al Partit Socialista i a Diana Morant per haver guanyat aquestes eleccions i dir-los que sempre tindran el Partit Popular per a treballar per el bé de Gandia i per el bé de la ciutat. Pues són les primeres valoracions del candidat, del líder del Partit Popular d'ací de Gandia. Ahí estan veient les primeres valoracions per part del Partit Popular, el senyor Víctor Soler, que s'ha comportat, evidentment, Salvador, com un cavaller, Carla, com un cavaller, donant l'enhorabona com toca en una nit com aquesta, a pesar de la derrota, que sap sempre molt agra, Carla. Sí, jo crec que sí, jo crec que s'ha portat com un senyor que, además, para la juventud que tiene es muy de agradecer, creo que es una persona honesta, sincera, que lo ha dado todo. Yo quiero agradecerle de verdad desde aquí el esfuerzo y al menos ya no solo además a nivel de partido, a nivel de los compañeros de partido, ha sido un candidato excelente, ha demostrado ser un compañero excelente. Yo me he llevado una sorpresa enorme con él, su honestidad, su sinceridad, no solo para con mi persona, sino en general con todos. El apoyo permanente durante toda la campaña, yo creo que ha sido muy de agradecer. Desde aquí le quiero dar las gracias, Víctor, y decirte que en cuanto quieras volverte a presentar, aquí tendrás un apoyo y nos tendrás absolutamente a todos detrás de ti para seguir luchando, para seguir peleando por esta nuestra ciudad que es Gandia. Un beso. Deixem el cas de Gandia ahir, evidentment, i ja per a despedir, abans de despedir, ens agradaria centrar-nos en un municipi que ha saltat la sorpresa d'alguna manera, no? Encara que ja apuntant algunes veus que podien no ser, evidentment, ixe salt, però estem parlant d'un canvi total en Ròtova. En el cas de Compromís, victòria del senyor Jordi Puig, 5 regidors a Ròtova, majoria absoluta per part de Compromís, 4 regidors, el senyor Toni García, que queda en l'oposició. Recordem l'anterior legislatura, en 2015, va ser al revés, completament, 5 regidors del Partit Popular i Compromís 4. Enhorabona al senyor Jordi Puig, com no podia ser d'altra manera. És moment ja, són les 12 i pico de la nit, crec que ja vos han martiritzat prou. I no res, Marina Prieto, representant de Ciudadanos, gràcies per haver-nos aguantat. No, gràcies a vosaltres. Aquí en aquesta taula i, evidentment, una taula que ha pogut estar així en un canvi històric en el cas de la ciutat, de la comarca que estem veient-ho. Sí. Carla, també gràcies per haver-nos acompanyat com una sempre, vegada més. Un plaer, com sempre, de veres. I com no, també Salvador. Salvador continua mirant les seues dades. Evidentment, es nota que és economista i no té altra cosa que fer que mirar números. I que d'altres estarà a l'Ajuntament portant molts anys treballant en un centre de càlcul i al final
el conec, en fi, de casta li viene al galgo. No res, Salvador, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Enhorabona una vegada més. Gràcies. Pel que et correspon. Sí. Facun, també enhorabona el teu cas també perquè els resultats donen la possibilitat ahir, és possible una aliança, mai se sap, ara evidentment entra la incògnita, però en qualsevol cas. Sí, jo no aventuraré res, si no després tot són galtaes, no? No diré que ho has dit, el conjunt, ara que no m'ho sent ningú. El conjunt de la coalició decidirà quin és el futur en el cas de Gandia, però jo crec que no ens podem centrar només en el cas de Gandia, cal també així donar-li una bona a aquelles persones que han fet un esforç i que aquest esforç s'havia representat en uns casos i en altres no, o no tant, perquè almenys Compromís pel que fa a la comarca de la Safor crec que no ha obtingut una mala representació. Uh-huh. Despedim en qualsevol cas a la taula de representants de distintes forces polítiques que tenim així en Telesafor, però evidentment anem a tornar en una estoneta després d'uns consells publicitaris amb més connexions en directe. Encara ens queda Compromís per assistir al que ha sigut aquest resultat, les primeres valoracions de Pepa Landete i també en el cas de Ciudadanos. El senyor Pascal Renault també estarà així en directe per a Telesafor en un momentet. Ens anem a publicitat i tornem de seguida. Continuem en directe ja en aquest últim tram del directe que s'hem preparat a Telesafor d'aquesta apassionant cita electoral del 26M. Ens n'anem, són les 12 i 14 minuts de la nit, portem ja al voltant d'unes 3 hores en directe així en Telesafor. Ens n'anem a la seu electoral de Compromís, en resultats marquen 4 regidors, recordem, no sé si era el resultat que esperava el Compromís i la coalició que presidís Pepa Landete, però en qualsevol cas no som tampoc mals resultats i podrien inclús sumar en Partit Socialista com no i formar un possible govern. En qualsevol cas estem parlant que al llarg dels pròxims dies el senyor Landete i tot el que és la gent que l'acompanya en la llista electoral, etcètera, de l'Assemblea, pues van a decidir quin és el seu futur. Pepa Landete i Daniel Ardit, bona nit i no res, quina és la lectura que realitzeu d'aquestes dades? Hola, Enrique. Pues sí, ja ha passat la mitjanit, ja és el moment d'escoltar la valoració del candidat, del líder del Compromís Més Gandia Unida a l'alcaldia de Gandia, Josep Arandete. Josep, molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, ja arriba un poc ja la recta final d'esta nit tan intensa. Passem de 5 a 4 escons. Són uns resultats positius dins de tot el context polític? Són positius perquè nosaltres sempre el que mirem és el millor per a Gandia. En aquest sentit, no cal dir que els resultats d'esta nit han fet que la llum vença a la foscor, val? Perquè les forces progressistes tenen més regidors que tenien abans. En el nostre cas, està clar que aquest govern de coalició l'ha capitalitzat el PSOE, sobretot. Però bé, el que és important és que aquestes polítiques decisives seguiran sent perquè nosaltres seguirem estant en l'Ajuntament de Gandia, fent que el bé comú siga l'únic govern que ens governe des de la nostra faena des del primer dia de la legislatura, com hem fet aquests 4 anys. Seguirem treballant, seguirem actuant,
fent polítiques decisives perquè els interessos del veïnat siguin atesos. També cal dir, i hem de felicitar des d'ací, a la pròxima alcaldessa de Gandia, Diana Morant, pels resultats que ha aconseguit i que dona marge a que aquestes polítiques progressistes continuen després dels anys anteriors de Balafiano. És massa pronta per a preguntar-ho, però com a periodista de fer la pregunta, vostè parla de treballar en l'Ajuntament, de treballar per una ciutat progressista. Es pot revalidar aquest pacte postelectoral amb el Partit Socialista? Això ho hem de decidir els pròxims dies. Val? I, evidentment, el que estarem sempre disposats és a treballar per aquest bé comú, treballar per aquests interessos, des de la posició que siga, tant des del govern com si s'arriba a un pacte de govern com si no s'arriba. El que està clar és que anem a intentar complir el màxim de les nostres propostes de programa perquè pensem que són propostes molt bones per al nostre veïnat i ho farem des de la posició que ens ha atorgat l'electorat de Gandia. Ens han donat 4 regidors, Alicia, Nahuel, Ferran i jo mateixa, i farem tot el possible perquè aquestes polítiques decisives continuen durant aquests 4 anys i no defraudar tant als electors que ens han votat com a la resta del veïnat de Gandia. Efectivament, acaba de nomenar Josep Palandete els companys, encara que darrere també estan militants simpatitzants que estan fins a aquests moments per a disfrutar d'esta nit. No sé si des de Rique, suposo que des del plató teniu alguna pregunta a fer a Josep Palandete aprofitant d'este moment. Daniel, comentar-li, pues, evident, Pep, donar-li dins del que cap l'enhorabona. I què ha faltat? Què ha fallat? És la pregunta que li fem al senyor Palandete. Què ha fallat per a que d'alguna manera no pugui revalidar aquests 5 regidors i es quedarà només en 4, Pep? Bé, el comportament de Gandia cada volta s'assembla més al comportament de les ciutats mitjanes i grans, val? I per tant, més o menys, la tendència ha sigut a concentrar gran part del vot progressista en el PSOE en aquelles ciutats on no es tenia l'alcaldia. On s'ha tingut l'alcaldia, Compromís ha pogut mantindre en la majoria dels casos d'aquestes ciutats mitjanes i grans els seus resultats per la bona gestió que ha fet. En els altres casos potser s'ha desdibuixat la seua gestió i això ha invisibilitzat una part de la seva acció de govern en polítiques decisives. Però bé, estem contents perquè, en definitiva, en Gandia seguirà regnant la llum sobre la foscor. Palandete, gràcies, bona nit. I no res, ara ja fer una lectura de les dades per veure exactament com és el futur. Gràcies i bona nit. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Bona nit. També al nostre company Daniel Ardicuno. Continuem amb més protagonistes. En aquest cas, ens agradaria comptar també la presència de Pascal Renault. Anem a veure en primer lloc el cas de Gandia. Per veure aquests resultats, ja estem parlant de l'escrutini al 100%. El Partit Socialista, com formes han comentat al llarg de tota la nit, hauria guanyat les eleccions en el 35% dels vots. 11 regidors obtindria 11 escons. En el cas del Partit Popular seria la segona força política en quasi un 34% dels vots en només 9 regidors. El Compromís, la coalició Compromís, es quedaria en el 14%, en 4 regidors, i un regidor tindria Ciudadanos, en este cas Pascal Renault, entraria a formar part de la pròxima corporació. Pascal Renault, precisament, en el que ja conversem, el tenim ahí a l'altre costat de la línia telefònica. Pascal, buenas noches, ¿qué tal? Hola, bona nit, Enrique, ¿qué tal? Pascal, ¿qué ha pasado exactamente? ¿Son buenos resultados? ¿Cuál es la lectura que realizas? A ver, si tenemos que hacer una lectura, hay que ser consciente de que veníamos de un partido que había cambiado hace tan solo un mes y medio de candidato. Y bueno, además de un partido que creo desde mi punto de vista que no había dado la talla a lo que es Ciudadanos,
la segunda o casi la tercera fuerza a nivel nacional en todo el país. Había estado en un momento muy, muy discreto. La faena que se hacía hasta los últimos 4 años había sido muy discreta. Y bueno, pues el partido decidió cambiar el rumbo, darme la oportunidad en este caso y probar con un equipo nuevo. Pues yo creo que, sinceramente, de saber de dónde vinimos con un mes y medio de tiempo, pues estamos aquí. Hemos aguantado el escaño viendo y teniendo en cuenta y viendo esa famosa lectura de que Compromís ha bajado, el Partido Popular ha bajado y nosotros nos hemos mantenido. No es un mal resultado, Enrique, de verdad lo creo que... Esto además me consta de que muy poca gente apostaba por nosotros y aquí estamos. Creo que se ha hecho un buen equipo formado en poco tiempo y hemos aguantado el tipo, como me estaba diciendo alguien hace tan solo un momento. Pascal, toca ahora trabajar desde la oposición. También, de alguna manera, evidentemente, llegas a este mundo por primera vez como político. También formarte, de alguna manera, aunque sea desde la barrera, para después intentar dar el salto. ¿Quién sabe, dentro de otros 4 años, si la cosa puede cambiar? Sí, yo esperemos que sí. Esa formación, esa experiencia que nos va a dar en esos 4 años nos va a ir muy bien, es cierto, también lo comparto. Y creo que recuerdo una palabra de un compañero mío de Valencia que dijo, tal vez en Gandía necesitamos ganar músculo. Pues en los últimos 4 años no han sabido hacerlo y yo estoy convencido que ha acompañado también de muy buena gente a mi alrededor, de trabajar muy duro por esta ciudadanía que tanto queremos, podemos ganar ese músculo y ganar formación y ir mejorando. Estoy convencido que se puede ir haciendo. Pascal, la fragmentación de lo que es el voto de liberal, el voto de centro, de derecha, de alguna manera ha podido ser decisivo para que no se obtuvieran los resultados que a lo mejor esperabais, Pascal. A ver, yo como dije a Modesto Ferrer hace tan solo media hora, yo soy un hombre muy exigente y tenemos que serlo. Cuando te marcas un proyecto tan importante, a mí es verdad que yo tengo que reconocer que me hubiera gustado sacar un mejor resultado. Pero luego teniendo en cuenta, siendo realista, lo que había pasado en este último mes y medio, de verdad que yo no estoy descontento. También es verdad que yo personalmente no pensaba que el Partido Popular podía tener esta baja bastante significativa y a la vez que no podía pensar tampoco que el Partido Socialista podía tener una subida tan alta. Es verdad que creo que estas elecciones del año 2019, según lo que podíamos escuchar en la calle, que eran las más indecisas, ¿no? Que nadie se atrevía a hacer un pronóstico, yo creo que muy poca gente podía... habría acertado en ese pronóstico que se ha dado en la noche de hoy, pero la democracia es así, es lo bonito, que la gente opine, que decida quién debe gobernar y quién debe estar en la oposición, y así lo han decidido los ciudadanos y ciudadanas de Gandía, y yo estaré encantado de representarlos desde la oposición y trabajar muy duro en los próximos 4 años. Pascal, has felicitado ya a la alcaldesa, a la candidata del Partido Socialista, Diana Morán. Pues he felicitado a dos compañeros suyos por WhatsApp. No tengo el teléfono de la alcaldesa, con lo cual no lo he podido hacer, pero me gustaría que con esa ventana que me dais hacerlo desde aquí, felicitarla por este enorme, gran resultado que ha obtenido y desde Ciudadanos Gandía, por supuesto, que la felicitamos y le damos la enhorabuena por ese gran resultado obtenido. Pascal, gracias y nada, enhorabuena aunque sea por el tema de haber accedido a esa próxima corporación con un concejal y aunque sea desde la oposición defender los intereses de Ciudadanos Gandía. Por supuesto, muchísimas gracias al Grupo Radio Gandía, buenas noches. Y ahí han visto el que es la lectura que realiza también el candidato de parte de Ciudadanos Gandía. Estem veient els resultats de les municipals a nivell local de Gandia, en aquests resultats de 11 regidors que ha obtès el Partit Socialista, 9 el Partit Popular, 4 Compromís i 1 en el cas de Ciudadanos. Ens n'anem ara a Oliva a repassar aquest formatget, per a designar-ho d'alguna manera, aquests 6 regidors que ha obtès Projecte Oliva, va obtindre un magnífic resultat l'anterior legislatura,
però en esta, si cap, encara més bo. Deixa desbanca a Compromís i queda Compromís com a segona força política en 6 regidors, seguit, en este cas, per el Partit Socialista, en 5 regidors, 3 per part del Partit Popular i un Ciudadanos. Evidentment, la majoria està en 11 regidors, va ser decisiva per a on puga decantar-se la posició per part del Partit Socialista i la senyora Morell, que és la que encapçala en aquests moments el Partit Socialista. Han vist el que són les dades d'Oliva, felicitar com no al que és la seva màxima representant per part de Projecte Oliva, com és Yolanda Pastor. Ens centrem ja també en l'escrutini de Tavernes, ja per a finalitzar la nit electoral. Veiem en pantalla, encara que posa el 5%, els nostres serveis de realització no poden obtindre millors resultats, perquè evidentment estem parlant que alguna cosa ha passat en les dades que ha rebut el Ministeri. El propi alcalde de Tavernes, el senyor Jordi Juan, ens confirmava, sí, presencialment a través del telèfon, que Compromís havia obtès 8 regidors, ara no recordes la resta de formacions, però parlàvem de 8 regidors Compromís. Es quedava a un pas de la majoria absoluta, però en qualsevol cas en predisposició per encapçalar aquest futur govern en Tavernes de Badia, la capital ballera. Ha sigut una nit apassionant, evidentment, no només en el cas de Gandia. Hem tingut resultats importants, alguns esperats, com puga ser, per exemple, l'Alqueria de la Condesa, Miramar, on el Partit Socialista una vegada més ha estat ahir, ha guanyat les eleccions. També en el cas de Ròtova hi ha hagut un canvi. El senyor Jordi Puig obté l'alcaldia i desbanca a Toni García, un dels històrics així en la comarca, com a alcalde del seu municipi. Però en qualsevol cas, i per a donar felicitacions i tancar ja aquest programa en aquesta apassionant cita electoral, quan són ja pràcticament les 12:30 de la nit, tenim a l'altre costat de la línia telefònica a Yolanda Pastor, que ja, com bé saben, és candidata, és possible alcaldable per part de Projecte Oliva, la formació que ha obtès la primera posició en ese hemicicle que puga ser la futura corporació d'Oliva. Yolanda Pastor, bona nit i enhorabona. Bona nit, moltes gràcies. Yolanda, estem parlant uns resultats, evidentment ja veniu d'uns bons resultats d'anterior legislatura, però 6 regidors encara són uns magnífics resultats, encara molt millors, Yolanda. Sí, jo crec que el Projecte Oliva avui aquí a la ciutat ha fet història perquè un partit local que alcance 6 regidors, que vagin sumant 2 regidors cada vegada que hem concorrit a eleccions, crec que Oliva necessita un canvi i aquest canvi la gent ha confiat en el Projecte Oliva. Per tant, tenim una gran satisfacció aquest equip humà que conforma la meva candidatura. Yolanda, estem parlant de que, evidentment, donar-se els resultats va ser imprescindible un pacte de govern en el que d'alguna manera pues, això dona l'alcaldia, perquè estem parlant que també Compromís està en una molt bona posició per obtindre com a segona força política obtindre aquesta alcaldia, però el senyor David González, que han tingut també així en línia telefònica, pues, dia que evidentment és el moment de Yolanda Pastor, de Projecte Oliva, donar el pas i dir exactament pues, això, les seues possibles aliances. Com veu el panorama tal conforme ha quedat aquesta futura corporació en Oliva, Yolanda? Bueno, jo sempre dic que avui hem guanyat les eleccions, el poble ha dit que es vol com a la força més votar, això per a nosaltres és molt important, però sempre he dit en aquests 15 dies de campanya que Projecte Oliva és un equip de gent que estarem disposats a sentar-nos en les forces polítiques, treballar conjuntament i fer de les forces polítiques un projecte de ciutat que siga el millor, perquè per això hem concorrit a les eleccions i, bueno, tenim la capacitat de sentar-nos en qui faci falta, escoltar a tots per tirar endavant la nostra ciutat, que és allò que més volem. Anda, podria estar barallant inclús la possibilitat de fer un govern de concentració en tota... No hi ha la possibilitat que entrar en totes les forces polítiques? Bueno, Projecte Oliva, estos 4 anys, esta legislatura que ara s'acaba, ha sigut capaç de fer una conformació de govern amb 4 forces polítiques que hem aguantat fins al final. No ha sigut una legislatura fàcil, però jo crec que Projecte Oliva ha demostrat en això aquesta capacitat d'unió, aquesta capacitat de treball, i bueno, avui hem guanyat les eleccions i això jo crec que és per a demà i per a un futur d'esta setmana, perquè bueno, cada cosa té el seu temps i ara la gent està contenta, s'ha fet molt d'esforç, un partit local necessita
necessita molt de treball, molt de treball, i bueno, i estem contents. Per tant, cada cosa al seu temps, i ara celebrem la victòria, agraïm a la gent el reconeixement que ens ha fet les urnes d'aquest esforç, d'aquest treball i d'aquest equip humà que hem dit en aquests 15 dies i en tota la legislatura. Per tant, cada cosa al seu temps. Uh-huh. El Partit Socialista, el que fa el Partit Socialista és important perquè altres formacions com ara, que estiguin una miqueta més dins del que és el seu aspecte polític, com pugui ser el Partit Popular i Ciudadanos, en això, en Ciudadanos i Partit Popular, Projecte Oliva no sumaria suficient. Yolanda. Ja, Projecte Oliva és un partit local, jo no em veig en ninguna altra força. Projecte Oliva és un partit local, és un partit de centre que ha tingut la capacitat d'estar sempre en tots i en totes les taules de treball, tant ha recolzat idees que han vingut d'una part com de l'altra. Per això, vull dir, som diferents perquè som una força de centre que tenim aquesta capacitat. Per tant, ja vindrà en aquesta setmana les taules de treball, hi ha que escoltar el meu grup i a partir d'ahí pues, ens sentarem... Pues lo que toca en estos casos, ¿no? Parlar en tots i a veure què és el que ve en un futur. I Yolanda, ja per últim, el que ha sigut la campanya, este gran èxit de Projecte Oliva, quin és el punt principal en el que ha pivotat d'alguna manera per obtenir aquests magnífics resultats, Yolanda? Jo crec que al final el Projecte Oliva el que li ha primat és traslladar la part humana, la part de treball, la part d'esforç, i això la gent ho ha valorat, perquè un partit local que agarre 6 regidors és molt important. Entonces jo crec que s'ha fet una campanya neta que hem treballat molt i perquè nosaltres cada vot significa molt més perquè som un partit local. Per tant, jo crec que s'ha fet una campanya neta i aquest esforç, aquest equip humà, això ha arribat a la gent i això per a nosaltres és una satisfacció molt, molt gran. Per últim, Yolanda, l'han felicitat la resta de formacions o no? Perdó? L'han felicitat la resta de formacions, David i altres candidats? Sí, no tots, però molts candidats sí. Ahí ho deixes. No tots, però molts candidats així. De totes maneres, tinc dos telèfons, un este encara té algo de bateria, l'altre no. Si algú ha cridat a l'altre, no he pogut veure. Ara, quan arriba a casa, pues, posar el telèfon se marxa altra vegada, però sempre a primar la unió. Jo crec que al final he sigut una persona que m'he portat bé en tots, pese a lo que ha passat en algun moment, i jo crec que al final quedem les persones i n'hi ha que unir per tirar l'oliva endavant. És el que toca una nit com aquesta, felicitar, com no, en este cas a la guanyadora d'aquestes eleccions municipals en el cas d'Oliva. Gràcies, Yolanda, enhorabona, i parlarem pronte, entenc que per a veure exactament com van aquests possibles pactes que donen governabilitat i solidesa al futur govern. Yolanda, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres i com no, agrair a la ciutadania que ha comptat amb el nostre grup, ens ha votat i des d'ací gràcies a tots per fer-ho possible. Gràcies, Yolanda. En qualsevol cas, ja és moment de posar el punt i final a aquest directe, aquest especial que hem iniciat a les 8:30. 3 hores de directe és quasi res per a, d'alguna manera, pues, donar-los el que ha sigut puntualment, el que és la... 4 hores, m'estan apuntant per ahí. Ja no sabem ni l'hora que és, fill. La qüestió és que això, hem estat 4 hores així en directe en Telesafor, donant-los puntualment aquesta informació per a que d'alguna manera pues, vostès des de casa pogueren saber com s'ha desenvolupat tot el que ha sigut les eleccions municipals i europees. Recordem també que les eleccions europees així en la comarca de Safor i en la resta de l'estat espanyol ha sigut un resultat, alguns esperats, que estan comentat abans, i altres sorpresius. En qualsevol cas, enhorabona a totes les formacions, a tots els candidats que han resultat guanyadors, i d'ací 4 anys ens tornem a veure, ací en Telesafor, perquè una cita com aquesta és històrica, i a mi ahir hem estat nosaltres en un ampli desplegament de realització, d'equip periodistes a peu de carrer, entrevistes amb els candidats, un esforç important per a que vostès des de casa puguin gaudir de tota aquesta informació. Gràcies, bona nit i enhorabona a tots.